Bona tarda, com esteu? Aquest programa us dona la benvinguda. Falten uns 10 minuts per les 5 i comencem pels nostres col·laboradors, tot recordant-vos que avui no serem fora. Això sí, des d'aquí haureu notat que parlem d'una manera una mica estranya, i és que s'ha decidit acabar amb els diacrítics. No ha estat fàcil parlar sense accents diacrítics, eh? No s'ha decidit de tota manera acabar amb tots els accents. De seguida en parlarem d'això, de moltes altres coses, amb els nostres col·laboradors, que avui són el Manel Cuyàs, la Deia Echearte, l'Enric Gomà, el Ramon Solsona, l'Antonio Baños i el Roger Palà. Saludem especialment el Ramon Solsona, que ens porta aquest llibre, aquesta novel·la, Allò que va passar a Cardós. De seguida tindrem oportunitat de descobrir-ho. I també a l'Antonio Baños, amb qui tindrem el plaer de compartir també aquest llibre que acaba de sortir, La cara B, una altra mirada al procés, que ha escrit a quatre mans, també les mans fotogràfiques d'en Jordi Borràs. Sabrem quin és el període que comprèn aquest llibre. Bé, hi ha quatre temes que bullen avui, ara mateix, la ressaca de la qüestió de confiança, el cop d'estat al PSOE, la proposta de retirada de l'estàtua de Colom i també, això que dèiem, l'eliminació dels accents diacrítics. Ara sabrem quins són els temes que exciten més a la nostra sobretaula, però comencem pel que passava ja ahir. Carles Puigdemont va superar la qüestió de confiança amb la proposta de referèndum o referèndum, però ara el gran enigma són aquests, els pressupostos. Avui n'ha parlat Anna Gabriel i Carles Puigdemont, Catalunya Ràdio i RAC1. Poden ser uns pressupostos molt diferents que els del 16? No. I, per tant, vaig ser molt clar, o confiança en pressupostos o anem a eleccions. Sí que establim com a indispensable, però no en clau partidista, en clau de sentit comú, és que hi hagi partida pel referèndum i partida per la primera fase del procés constituent. I això serà així? Hi haurà aquestes partides? S'acabaran entenent? Creieu que aquesta qüestió de confiança, diguem, segona part, amb el tema dels pressupostos, acabarà també sent superada? Bé, jo penso que hi ha una cosa que no sé si està quedant del tot clara, però que sembla que de mica en mica es va clarificant, no? Que és que aquesta assimilació que s'havia fet des d'alguns espais, sobretot des del Partit Demòcrata, que avalar la qüestió de confiança de Puigdemont equivalia a avalar els pressupostos, és a dir, aquest doble paquet, no? Sembla ser que la CUP no ho té gaire clar. Val? Això vol dir que doncs, les pròximes setmanes probablement viurem una reedició de certa negociació que pot ser més o menys tensa, no? Ja veurem fins on arriben els nivells de tensió i de pressions d'una i altra banda, però en tot cas sembla que està bastant obert, és a dir, que la qüestió de confiança d'ahir va ser un tràmit important, rellevant, Puigdemont s'ho reforçat, a més, diguem, en aquesta ocasió amb més vots, inclús que en la seva investidura, però el tema dels pressupostos, la CUP, jo, pel que em sembla entreveure, s'apretarà en diversos aspectes, eh? No només la qüestió de que es pugui incloure una partida al referèndum, com comentava la diputada Anna Gabriel, sinó que a mi em fa l'efecte que hi ha un altre tema que cou molt en diverses taules, que és un increment dels impostos a les rendes més altes, no? Que la CUP ha insistit, que semblaria que Esquerra Republicana doncs, ho podria veure bé, però que el Partit Demòcrata potser no ho acaben de rebre prou bé. Per tant, jo crec que ahir vam tenir l'entremès d'un menú que continuarà i serà intens. Intenses. Odei. Jo crec que seria difícil d'explicar, tant per part de la CUP com per part del govern, que no hi hagi un acord de pressupostos, tenint en compte que s'ha pactat ja al final de la legislatura amb aquest referèndum o referèndum, no? Per tant, jo crec que segurament es posaran d'acord. Una altra cosa és que hi hagi discrepàncies sobre algunes coses i una negociació amb més o menys arestes a polir. Però jo crec que el més lògic seria que arribessin a un acord. Seran uns mals pressupostos, segur, perquè uns pressupostos a la situació econòmica en què es troba la Generalitat de Catalunya, amb unes finances com les que té, seran complicats de pair i per la CUP seran complicats de pair, segurament igual que pels grups que formen el govern, o per Junts pel Sí, és també complicat gestionar la situació de les arques de la Generalitat en aquests moments, no? Una qüestió important, que és la partida del referèndum, també pot condicionar la posició que tingui el govern espanyol respecte a aquests pressupostos. I amb això vull dir que si finalment hi ha una partida sobre el referèndum en aquests pressupostos, i Oriol Junqueras ja va dir durant l'estiu, quan es parlava del Rull amunt i avall, que sí, que hi seria aquesta partida si finalment s'adoptava la via del referèndum, pot fer que el govern espanyol impugni aquests pressupostos del Tribunal Constitucional. Per tant, que potser hi ha acord i aquest acord implica una altra impugnació al Tribunal Constitucional. No, a veure, jo el que penso és que la CUP
té molt ben assumit, o la CUP és la CUP. O sigui, nosaltres, moltes vegades, bueno, aquí hi ha l'Antoni Baños, que ho sap millor que jo, evidentment. Bueno, però el, bueno, aquestes coses mai s'acaben de saber. Bueno, exacte. La CUP és la CUP, i la, normalment la tractem com si fos un partit convencional, un partit normal. Això ho he dit moltes vegades aquí, i no és un partit convencional ni un partit normal. Ells mateixos van insistint i dient, nosaltres som antisistema, anticapitalistes, antieuropeistes i tot això, i sembla que no ho escoltem. O sigui, no, és un partit normal, que ara faran una negociació. La CUP té molt assumit el que és l'agit prop, o sigui, l'agitació i propaganda, ho sap perfectament el que és. Es tracta d'estar sempre a primera línia i sempre ser motiu de discussió. La prova és que de tota la qüestió de confiança del que s'acaba parlant, i estem parlant en aquest moment i comencem a parlar, és de la CUP, i ho fan molt ben fet, i el dia que això els hi decau, doncs treuen l'escultura d'en Colom. La qüestió és que es parli de la CUP i que es vagi parlant i que es vagi parlant i, que, i ja està. Llavors, evidentment, jo no sé com... Jo ja he dit més d'una vegada que la CUP no és fiable. O sigui, ells sí que són molt fiables entre ells mateixos, però en la meva opinió, no ho és, i per tant ens mantindran en l'enjòlit, he dit enjòlit, senyor de les paraules, fins al final. I per tant, tant pot ser que diguin que sí, com que diguin que no. Llavors el president Puigdemont, vinculant la qüestió de confiança en el fet dels pressupostos i tot això, era picar ferro fred, perquè evidentment tothom preveia, perquè a més a més la CUP és previsible, molt previsible, doncs que sortiria l'Anna Gabriel, i tot això ho posaria en qüestió i diria que no, que els pressupostos són una cosa a part. Per què? Perquè d'aquí a la discussió dels pressupostos, la CUP necessita aparador i està en primera línia. És previsible després de que van tombar els pressupostos anteriors? És més previsible un cop hi va haver aquest... Jo no sé. No dic que sigui previsible si l'aprovaran o no. És previsible el fet de que es mantindran a l'aparador fins al final. I al final jo no ho sé el que faran. Això no, jo no ho puc... És que la CUP és molt difícil de... O sigui, és previsible, però és difícil de saber quin és el pas últim. Si jo hagués dit, si jo hagués de dir, et diré que no els aprovaran. Ja està. Que és el gran... Seria la gran escenificació antisistema que els convé. Perquè una altra cosa, i això en Baños ja dic, ja ho dirà si de cas, és que la CUP sembla, al final, que la seva presència en el Parlament... Doncs sigui, doncs si són, hi són, i si no hi són, no hi són. No, és que si hi ha eleccions, baixaran. Escolta'm, això li interessa, això li preocupa Junts pel Sí, els preocupen els partits, que en dic jo, convencionals. La CUP, això és relatiu. Mentre tinguis altres plataformes i altres maneres de manifestar-se, doncs la CUP és la CUP. A qui no li ha agradat aquesta fermesa en la idea de referèndum o referèndum és al ministre d'Exteriors. Escoltem-lo. Mire, yo creo, sin ánimo de dramatizar, que estamos en una situación de auténtica emergencia nacional. Ayer se han producido dos hechos muy importantes. Primero es que Puigdemont, el presidente de la Generalitat de Cataluña, ha lanzado el mayor desafío a la unidad de la nación española que se ha producido desde el 6 de octubre de 1934, en un momento en que España sigue con un gobierno en funciones. Y ya lo dijo Cambó antes del 34 en el 27, una secesión de Cataluña solo podría triunfar si España está en medio de dificultades internas, y lo estamos, porque tenemos un gobierno en funciones. Què us sembla aquesta crida de Margallo, que, per cert, també després del Consell de Ministres, en la roda de premsa, se li ha preguntat a Soraya Sáenz de Santamaría i ha dit que no es tracta ni de canviar ni punts ni comes i que la sobirania està per sobre de tots ells, de tothom. A mi el que em sembla al·lucinant és que el senyor Margallo pugui considerar que el major desafiament al qual s'ha afrontat l'estat espanyol des de l'octubre del 34 sigui la declaració d'ahir o no el 36 i tot el que hi va haver, diguem-ne, del 36 al 75 o al 82. Més que el cop d'estat. Sí, més que el cop d'estat del 82. Sí, a mi em sembla absolutament al·lucinant. Ara, tornant al que comentàvem, és a dir, això és la constatació de l'estat espanyol de Madrid, ja sabem que vindrà. Vull dir, és molt previsible. Això sí que és previsible. És extremadament previsible. La qüestió és fins a quin punt des del Parlament de Catalunya, des de les forces independentistes, bé, es tirarà endavant o no es tirarà endavant aquest referèndum. Jo penso que el fet que ara s'hagi posat sobre la taula un altre cop amb força la qüestió del referèndum
té implicacions molt importants. La primera és que el marc plebiscitari que havia tingut, o que, en el qual havíem navegat políticament des del 27 de setembre, no? Comença a esquerdar-se. La qual cosa també, a nivell polític, obre la possibilitat a altres aliances. No? Perquè a mi se'm fa difícil de veure que Catalunya Sí que es Pot pugui oposar-se, no?, a la demanda democràtica d'un referèndum d'autodeterminació. Val? Per tant, aquí obre una mica més el ventall, o possible ventall d'aliances, ja ho veurem, del govern de Junts pel Sí. L'altre és que ens tornem a trobar davant d'una qüestió molt, molt rellevant, que és que què passarà en el moment en què, com ha comentat l'Odei abans, doncs, per exemple, el Tribunal Constitucional impugni els pressupostos o impugni la partida que fa referència al referèndum. Perquè aquí ens trobarem clarament davant d'una frontera, no? I aquesta frontera es bifurcaran, hi ha dos camins possibles. Un és que aquest referèndum acabi esdevenint una cosa similar al 9-N o en la línia del que va ser el 9-N, i l'altre és que es produeixi això que la CUP anomena desobediència, no? Per tant, aquí jo penso que aquesta serà una cruïlla important a veure en els pròxims temps, també. Em deixes afegir una cosa molt petita? Molt ràpidament, sí. A veure, jo penso, això que dius, que té tota la raó. O sigui, quan es parla del referèndum o referèndum, el primer referèndum de la disjuntiva és el pactat. I és el que vol el Catalunya Sí que es Pot, o que està reclamant. Jo el que vaig trobar a faltar en el debat d'aquest d'ahir és que no hi hagués una... que els Junts pel Sí, obsedits amb la CUP i amb que la CUP els hi donés el suport, no haguessin fet algun tipus de gest o de negociació amb el Catalunya Sí que es Pot, perquè Catalunya Sí que es Pot, que vol aquest referèndum, si més no, s'hagués abstingut en el moment de votar la confiança. Si això hagués passat, si s'hagués fet un tipus de negociació, un tipus de gesticulació, un tipus de gest, i s'haguessin abstingut, que va semblar per un moment que ho podien fer, per unes declaracions que va fer en Dante Fachín, etcètera, doncs penso que ara el govern podria respirar amb més tranquil·litat i s'hauria donat un pas més endavant important. Si Margallo volgués anar a buscar secrets d'estat, no seria aquest el llibre escrit per Antonio Baños, que, com molt bé explica Andreu Barnils en el pròleg, diu que aquest és un llibre que uneix un fotògraf que escriu fent fotografies i un escriptor que ofereix imatges amb les paraules. Són sis anys del procés. El Barnils ha estat extremadament generós, per el que ha cobrat, diguéssim, ha estat molt generós, però realment jo... Està escrit en primera persona, vull dir. Aquest llibre, jo, clar, jo estic en aquest llibre perquè hi és el Jordi Borràs i en les seves fotos. Jo crec que és una d'aquestes figures de la molt important història de la fotografia catalana que d'aquí temps, diguéssim, serà la referència d'aquestes dècades. Però, bueno, el Margallo, jo si de cas no l'havia pensat, però li podíem enviar, sin ánimo de dramatizar, aquest llibre, perquè vegi que, sobretot, jo crec que una de les coses importants de les fotos d'en Jordi és que hi ha protagonistes, hi ha cares... Hi ha molta vivesa, no? Hi ha molta gent, gent. I no gent alienada com a massa, diguéssim, no es veuen massa, sinó es veu gent, persones juntes, no? Que no són massa, són poble, diguéssim. I és l'aire, la flaire que desprèn el llibre és aquest, no? Són persones que s'apleguen per fer coses, no són masses liderades per gent. L'Andreu Barnils, el prologuista, té raó. Té raó que en Baños, quan parla molt plàsticament. Sí, i tant. I tant, que es veu el que diu. Són aquests sis anys del procés, no?, que heu resumit a través de les fotografies i també dels teus textos. Sí, des d'Arenys de Munt fins a la votació... Puigdemont no ens ha donat temps a més, diguéssim, tots aquests neguits de pressupostos són difícilment fotografiables, diguéssim, però, clar, es podria haver començat una mica abans o es podria haver començat després, perquè sobre quan comença el procés sempre hi ha discussió, però creiem, i crec amb bon criteri, que Arenys de Munt significa una mica el que deia abans, persones que s'apleguen per fer una cosa, en aquest cas també il·legal, o alegal, i que rep, també, en aquest cas, sin ánimo de dramatismo, un autobús de falangistes, i sin ánimo de dramatizar, una querella de la Fiscalia de l'Estado, amb tota tranquil·litat. Allà aquest va ser un dels inicis del procés, un procés que està condicionant també el formar govern a Espanya, la crisi del Partit Socialista, el PSOE fa demà, com sabeu, el seu comitè federal, on Pedro Sánchez vol convocar primàries i un congrés, però la situació continua sent d'una autèntica guerra, amb Sánchez de trinxerat a Ferraz i els crítics negant-li l'autoritat. Ahir vam veure a la presidenta del comitè federal dient que és l'única autoritat, Verónica Pérez. Dos horas que he pasado en Ferraz, como digo, en el hall, porque no me han dejado acceder a otras dependencias, pues... En este momento, la única autoridad que existe en el PSOE es la presidenta del comitè federal, que les guste o no a algunos,
soy yo, porque me eligieron mis compañeros y mis compañeras. Y avui li ha respost Josep Borrell. Y que yo sepa, sí, el grupo Prisa no puede cesar todavía al secretario general del PSOE. Este es un titular absolutamente falsario, que me pregunto si está escrito por error o con intención. El secretario general del PSOE solo puede cesar si lo cesa el Congreso o si lo cesa una moción de censura en el Comité Federal. Dicen que esto es un golpe de Estado. Dicen. Bueno, no voy a aplicar este calificativo, pero si lo fuera, está organizado por un sargento chusquero. Porque, usted perdone, ¿quién dice la comisión gestora? ¿Qué comisión gestora? En los estatutos no existe la comisión gestora para sustituir a una ejecutiva federal. Josep Borrell, entre les seves declaracions, feia referència també a aquest editorial del País que era sagnant contra Pedro Sánchez i que no ha volgut dissimular res les darreres setmanes. Què us sembla tot el que està passant i com creieu, si és que algú s'atreveix a fer alguna mica de futurologia amb tot el que ha passat en el PSOE les últimes setmanes, amb el que pot passar demà? Fa de molt mal preveure. No, jo crec que fa de molt mal preveure perquè en realitat no sabem com estan les forces dins del Comitè Federal i per tant ho haurem de veure. El que sí que és clar és que és una lluita molt descarnada, que l'estem vivint als mitjans de comunicació d'una manera oberta, que fa un mal al PSOE gravíssim. Al final jo crec que els interessos d'uns i altres estan passant per sobre del propi interès del partit, que a més, si realment hi ha unes terceres eleccions espanyoles, es presentarà enormement debilitat i ja veurem amb quin candidat, perquè tampoc no està clar. I en el fons estem veient un doble debat, no només pel lideratge del PSOE, qui ha d'estar al capdavant, sinó al final quin és el paper que ha de tenir el PSOE com a partit polític amb una decisió tan transcendental, perquè crec que és molt important, com és investir o no Mariano Rajoy, perquè n'hi ha que defensen una abstenció, però no la defensen directament, és a dir, es volen abstenir, però que la persona que es cremi sigui Pedro Sánchez, cosa que no és gaire honesta en política, no? Crec jo que si tu defenses una posició concreta, l'has de defensar tots els efectes, no? I no amagar-te. Diríem que si Susana Díez vol una abstenció del PSOE, estaria bé com a un acte honest dir a la militància que ella la vol, perquè considera que és la millor postura i, per tant, posar-se al capdavant a defensar-la. Soy la única autoridad, no? En lloc d'enviar aquell mini... De tota manera, de moment, el PSOE ja no és decisiu, sí, però no és suficient per crear una majoria, en aquest cas a Euskadi, perquè el PNB ha perdut un escó en favor de Bildu després del darrer recompte, un cop s'han presentat tots els recursos, un cop s'ha comptabilitzat el vot per correu, i per tant, ves que ara no es necessités també d'un PP per aconseguir aquesta majoria, i per tant això ajudés, no sé si ho veieu possible, a trobar una sortida també a la governabilitat a nivell espanyol. Perquè si el PSOE està dividit, si es fa una sessió d'investidura, Rajoy ja la té guanyada, aquesta sessió d'investidura. Només que hi hagi uns quants del PSOE que no segueixin la disciplina, que és perfectament possible, doncs ja tindran les abstencions i ja d'allò. Jo, de tota manera, i al contrari de molta gent, jo en tota aquesta història entenc perfectament en Felipe González i entenc perfectament els que, diguem-ne, els barons. Que és una paraula lletja, però no entenc tant en Pedro Sánchez. A veure, el PSOE històricament, i amb en Felipe González, és un partit de govern i és un partit de, permeteu-me que ho digui, de pactes. Quan hi va haver la famosa derrota dulce i l'amarga victòria i tot això, en Felipe González podria haver fet unes composicions amb els partits que havien, amb els partits minoritaris, i tornar a ser president. I va dir, no, el que té més vots és el que ha de ser president. I el que tenia més vots era l'Aznar. És més, va mobilitzar els partits nacionalistes, entre ells Convergència, entre ells Jordi Pujol, amb perdó, perquè sempre que es parla de Jordi Pujol es deia amb perdó, doncs perquè votessin a favor. Ei, és l'hora d'Aznar. I això, en González, ho vol traslladar a ara. El que té vots és en Rajoy. Ens agradi o no ens agradi? Pere, perdona. Perquè aquí hi ha... No, és que en Felipe González participa... Això contradiu una mica les normes del parlamentarisme, Pere, en Felipe González participa... Però els parlaments aquesten les coalicions, Pere, home. Cuidàs, a veure, és veritat. Pere, deixa'l acabar. Jo no estic defensant, jo estic intentant entendre
Eh? Llavors, el que dic és que davant d'aquesta situació, Enrique González, que és molt de l'escola, atenció, és molt de l'escola alemanya, vale? Entén que, així com Alemanya pot pactar, governar i fer combinacions, la dreta, l'esquerra, etc etc, això és una cosa factible. Llavors, el no és no, en Felipe González no l'entén, i la tradició del partit no l'acaba d'entendre. Jo només dic això. Però Felipe González parla... Intentant no dir, intentant no repetir, el que ara s'ha posat de... Enric, sobre això, només dir que aquesta editorial del País i tota la situació ha convertit a Pedro Sánchez en una víctima. En aquests moments, Pedro Sánchez és un home victimitzat. Quan, si tu mires la trajectòria com a líder del PSOE, no està bona. I el que dèiem als Ciutadans quan va aparèixer i quan el vam sentir per primeres vegades, aquest home és fluix, aquest home no està bé, aquest home és un mal líder. I s'ha demostrat. I això tan obvi, potser l'editorial del País ho ha dit d'una manera sagnant, crua i desastrosa. Però no està lluny del que pensa molta gent. No està lluny. I que al PSOE li convindria un líder més potent i més fort, això em sembla que tard o d'hora ha d'estar sobre la taula. Que ho està d'una manera crítica i traumàtica, això és cert. Però havia de passar. Però són molt valents per dir que no volen a Pedro Sánchez, però si el que volen és l'abstenció, per què no ho diuen? És a dir, si Felipe González ho deia tan clarament... L'efecte que aquí estem... Això és una reedició, aquesta comparació la va fer l'Enric Julián allà. Això és una reedició de la novel·la aquella del Vázquez Montalbán, Assassinato en el Comitè Central, no? En aquell cas era el Comitè Central del Partit Comunista, però aquí seria Assassinato en el Comitè Federal. El que passa és que la novel·la, l'Assassinato, es produeix d'una forma discreta, és una reunió del Comitè Federal, s'apaguen els llums i de cop el secretari general apareix apunyalat. No? Aquí els punyals han anat a plena llum del dia i amb una violència extraordinària. No? A mi, i penso que la sensació general pot anar per aquí, em sorprèn la capacitat de resiliència de Pedro Sánchez, és a dir, un líder que pot ser qüestionat des de molts àmbits, però que s'ha mantingut bastant ferm, no? Una resiliència, no? Però sabeu amb qui està parlant. Obstinació. Bueno, però... és que jo m'agradaria que penséssim també una cosa. Potser des d'aquesta taula es pot veure molt natural que el PSOE doni unes quantes abstencions al PP i Mariano Rajoy, que és el president dels Sobres, de la Gürtel, etc., acabi sent president del govern. I el PSOE és el de la Calviva... Sí, dels Eres i el de la Calviva... I té presó, ha tingut gent a la presó... Es pot veure, és com el PP també ha tingut gent convergència. Llavors, aquí el tema és, el que passa és que aquí ho podem veure relativament així, però a mi em fa l'efecte que a molts llocs a l'estat espanyol el PP i el PSOE és una cosa bastant antagònica. Per tant, és un pas bastant fort que es produeix. És un pas bastant fort. És un pas fort o no és un pas fort, o d'ell? Enric. Escolta, el Margallo, cada dia menys. O sigui, ante el peligro secesionista, los españoles se unen. I això, perdona, això està latent... Jo dic que des d'aquesta taula ho podeu veure així, però... Perdona, Roger, això està latent en l'Espanya monolingüe. Per què no fan... Que és la... Sí, però... A veure... No, perquè una cosa són pactes d'estat, diguem-ne, i arribar puntualment a pactes d'estat, no sé, per reformar la Constitució, no?, pel tema del deute i tal, i una altra, o no sé, el terrorisme en el seu moment, o la qüestió catalana, no?, que podria ser una altra, i una altra cosa és investir el partit antagònic perquè governi... Perquè governi el país, jo ho veig complicadíssim. Quan ho ha fet? Jo entenc que... No, això no passa mai. Ja he explicat la història. Ja he explicat la història. Bueno, també la història que has explicat tu es pot explicar d'una altra manera. La història... També es pot explicar que hi va haver el pacte del Majestic a Catalunya entre Convergència i Unió i el PP i que per tant necessitaven l'un a l'altre i van arribar a aquest acord. Ja ho estic dient, això. A mi tampoc m'estranya que Felipe González estigui a favor d'investir Mariano Rajoy, sobretot pels interessos que tenen els consells d'administració de totes les grans multinacionals de l'IBEX. Ara, una cosa és això i l'altra és que la militància del PSOE, a veure què li sembla. Per què els fa tanta por fer una consulta? Demà sortirem de dubtes. A veure què us semblen també aquestes declaracions de Felipe González. Mientras no conquistemos esa voluntad y ese voto de los ciudadanos, eso no va a ocurrir. Y lo primero es reconocer la derrota, pero reconocerla. Oiga, reconozco que vamos de derrota en derrota, que la vamos ahora regionalmente, nunca hemos tenido peor resultado en el País Vasco, a pesar de las cosas que hicimos, nunca peor resultado en Galicia. Bueno, en algún momento alguien de la dirección del partido se va a reunir y va a decir, este no es el camino.
porque nuestra pelea no es si hay sorpaso o no sorpaso, como es la pelea de los otros. ¿Qué os ha semblat aquesta declaració? Esgarrifós. Bueno, sí. A pesar de lo que hicimos. Però no, em fa sentir jove, però no millor. Diguéssim. No, torna, sí, em torna, no, vull dir, em torna el felipisme aquest dur, que hicimos lo que hicimos... Que sí, Canvet, que és la X del Gal. Jo podria escurar una mica el temps publicitari del meu llibre. A veure, vols tornar-lo a agafar? Aprofitant que el Pisuerga passa per Ferraz i tot i això. I tant, a veure. Que hi ha la cara B, cara B, que és el llibre que... I després, una cara C, que té a veure amb per què ha implotat el PSOE. I té molt a veure amb el procés. Sí, és a dir, clar. Aquí, clar, és a dir, per primera vegada catalans no participen de la governabilitat, clar. I després, per primera vegada, es planteja la sobirania com a eix central per fer un pacte d'esquerres o no esquerres. És a dir, i aquesta cosa ridícula, l'algarabia... Sí, per ser que el procés no existia. Per ser que no existia, que eren quatre gatos i l'algarabia, ja porten tres eleccions, i dos, una implosió, vés a saber què. Han caigut directors de diari, han caigut secretaris generals, han caigut de tot amb el procés. I menys mal que el comitè aquest es diu federal, així mateix, que també té una ironia maca. Ara sí, ens veuen des de més enllà, diguem que de l'Aragó i València, diran, ara si et preocupen per los acentos. Doncs sí, avui parlarem també d'accents diacrítics a la nostra sobretaula, perquè l'Institut d'Estudis Catalans ha anunciat aquests nous canvis en l'ortografia catalana, i un dels més destacats i també polèmics ha estat aquesta proposta d'eliminar, atenció, 136 accents diacrítics. No sé com ho heu rebut, quan ho heu sabut. Desobediència. Ni cas. En sobreviuen 14, Atenció, el B, B, Déu, Déu, és, ma, ma, més, món, pèl, pèl, que, sí, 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 són, té, té, us, vos, vos. No. Han fet santament, perdona, deixa'm defensar-ho, perquè el català és una llengua que ortogràficament i gramaticalment està plena de racons. Està plena d'excepcions, està plena de rareses. És com unes golfes, pràcticament. I aleshores, intentant netejar una mica la norma, l'ortografia... Això és una aspiració que el Ramon sap perfectament que tinc de fa molt temps, jo no sé què en penso d'aquesta, però estic segur que ell també té punt de vista... Jo no soc gens diacrític amb la decisió aquesta. Tot el que sigui facilitar. En qualsevol... Abans ho comentava, Sí, ho trobes com una cosa que facilita? Qualsevol llengua... A mi no facilita en absolut, Qualsevol llengua que intenta modificar l'ortografia, per petita que sigui la modificació, i dic qualsevol llengua del nostre entorn, europea. Sempre que s'han fet intents, hi ha hagut un daltabaix, un gran rebombori, i gairebé sempre s'ha frenat. No, deixem-ho córrer perquè ens matem entre nosaltres. I en el cas dels diacrítics, és que és molt poqueta cosa. Aleshores... Sí, s'han eliminat moltes rareses. Sí, però és que moltes paraules... Manel Cuyàs va dir que no m'ho ha dit, ara t'escoltarem. A mi l'eliminació de la raresa i l'exaltació de la facilitat tampoc m'interessa gaire, diguéssim, no? No, però... Com a concepte, bé. Jo crec que als estudiants els interessa. Sí, bé, però jo que no tinc el català com llengua literària materna, a mi, juro que ara que estic veient aquí aquest estet, a mi m'ajuda. És a dir, jo entenc què vol dir mà i mà perquè hi ha un diacrític o no. Net, net. Perquè jo encara tradueixo del castellà. Vosaltres que potser... No, ho dic jo com a experiència personal. Dubto que quan estàs llegint o estàs escrivint, el context no et digui... Hi ha diferència entre mà i mà. Ho dubto molt. Doncs dubte-ho, perquè quan tens dubte... No, si tens el català... Poques vegades. Si tens el català per la mà, diguéssim... Home, sobretot per nosaltres, ara sí. És a dir, si d'avui per demà ens desapareixen aquests diacrítics de determinades paraules, en el moment inicial de llegir aquella paraula, la llegirem, si és un net amb l'accent tancat... Perquè jo tradueixo mentalment, m'entens? I em facilita molt... Perquè ja estem avasats. Manel, va. Perquè ens hi hem avasat. O sigui, efectivament, en Ramon pot tenir raó. Qui ho ha votat, això? Però no, Pere, pot tenir raó. Però farem un referent. A veure, hi ha llengües, moltes llengües, que no tenen accents. I per context, la gent, quan les llegeix, hi posa l'accent o hi posa la intenció doble que pugui tenir. El català, com que és una llengua, com ha dit l'Enric, no sé si ha dit rar o d'això... No, ha dit plena de racons, no tant. Amb unes golfes. Tingueu en compte una cosa. En Pompeu Fabra es va trobar amb una gent que era ignorant de la seva llengua. I els diacrítics no són per complicar la vida al lector. No, a mi no em compliquen. És per facilitar-li.
O sigui, el diacrític és una facilitat. Per mi ho és. Perquè davant del dubte, o sigui, davant de gent que sabia llegir molt poc, entre el T i el T hi havia d'haver una diferència. I el venen, venen. Llavors el que fa en Fabra és posar la complicació, portar la complicació cap a l'escriptor, que és el que s'ha d'aprendre, tot això, però no cap al lector. Això és una. Llavors, a veure, has parlat dels estudiants. L'Institut d'Estudis Catalans ha dit no, nosaltres per fer aquesta reforma dels diacrítics hem consultat els escriptors, els periodistes, a mi jo soc periodista, a mi no m'ha consultat ningú, i els mestres. Jo estic segur que han consultat els mestres, i sobretot els mestres. I com que estem en el país del rincón del vago, no sé com es digui, els mestres han dit, mira, escolta, aquí tenim un problema els diacrítics perquè els nostres alumnes... Tres unes concurses. Estem en infantilisme i com que els seus nens se'ls ha de protegir i no poden tenir tant traumes. I tot això, no, dels mestres no. Però facilitar les coses... Doncs què volies dir? Perquè llavors t'hem entès malament. Jo dic dels alumnes. Els mestres malament i els alumnes... No parleu tots alhora perquè no s'entén res. A veure, acaba, Manel. Jo dic que és dels alumnes. La civilització és complicació. Els alumnes que estem en aquesta protecció de la infantesa i tot això, Pere, no, que els hi hem de felicitar. Déu-n'hi-do, quina deducció pel tema de diacrítics, ja estem qüestionant tot el model educatiu progressista. L'ideal d'un alumne, saps quin és? Que no hi hagi cap accent, que no hi hagi regles. Home, clar. Llavors... I escoltes una fuga de vaca i diu masses notes. Però, a veure, per acabar. Home, no, tu. Els lingüistes que fan això, ho fan pensant en el present, amb el present, en el moment actual. Sí, amb el que està passant ara. Amb el que està passant ara i amb el futur. I el passat. Perquè a la que traiem aquests diacrítics, els 150, tots els llibres... Et duc el teu, eh? Et duc el teu. Queden antiquats, eh? O sigui, aquest alumne que ara li facilitarem, mira, dona ja no d'això. Espera, jo quan llegeixo un llibre... Dona no ha portat mai accent. Espera, no, dona. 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 Escolta una cosa. Aquestes sutileses... Clar, espera. Jo quan llegeixo un llibre de català de fa 50, 60 anys, o el que sigui, i en trobo una accentuada, una preposició accentuada, jo sento com una mica de rebuig. I penso que el llibre ja està antiquat. Escolta una cosa. El teu llibre, La plaça del diamant, o fem reedicions, o aquests alumnes que volem protegir tant i no, que escolta, tu, no et traurem... Quan llegeixi La plaça del diamant es pensaran que estan llegint un llibre arcaic que en comptes de passar a la Guerra Civil passa a la Guerra de Cuba. Bé, sí, ja per acabar, va, Roger, per tancar el tema aquest dels diacrítics. Perquè veig que us ha excitat molt, no? A mi, a veure, a mi... De moment és el tema que us ha excitat més. Ara ve l'estàtua de Colom. M'heu deixat parlar dels pressupostos de la CUP, llavors m'he d'excitar aquí. Ara te tiro la pilota i parlem dels pressos. No, però, a veure, no, jo que vulgui entrar als diacrítics, francament, no em preocupa. Em preocuparia més que volguessin eliminar els crítics, diguem-ne, no? O sigui, que volguessin eliminar-los els de crític, això és una mica de publicitat subliminal. No, de debò, a veure, a mi em sembla que hi ha uns experts en la llengua que han fet aquesta proposta i no sé si som nosaltres aquí els més adequats o no per qüestionar-la. Som els usuaris. Probablement a l'any o sí. Ara, em sembla una mica agosarat, com fa el Manuel, voler arribar a la conclusió que això és un símptoma que tenim una comunitat educativa que s'arrepenja, uns estudiants que no estudien i que no són... i no van tirar un pal a l'aigua. No, a veure, escolteu, tenim uns mestres bastant sacrificats, que s'hi tiren hores i hores i que, a més, són víctimes de tota una política de retallades que fa molts anys que dura, i tenim uns estudiants que, a veure, hi ha de tot, però que tenim molta gent... Jo, que treballo bastant amb estudiants, perquè a Crític acostumem a intentar que estudiants de periodisme puguin produir textos, etcètera, i col·laborem molt amb ells. Jo trobo molta més predisposició moltes vegades a treballar i a deixar-se els colzes amb estudiants de periodisme que no amb periodistes professionals. Amb l'única excepció del Baños, que ell sí que s'hi deixa els colzes sempre. Si són tan fantàstics, no els hi vindrà de fer diacrítics, si els tenen, els diacrítics. Si és una gent absolutament volgada... Va, Enric, tanquem amb això, ja. Jo, de la seva curiosa, els més fidels i obedients a l'Institut d'Estudis Catalans, a la que l'Institut proposa alguns petits canvis... Que és molt conservador. Exacte, que és molt conservador. S'aixequen amb rebel·lia i diuen, no, no ho farem. Home, perquè... És una contradicció, home. Jo l'ortografia catalana m'ha costat molt perquè està plena de racons i em sembla que la... perquè no és la meva llengua literària, diguéssim, ni per escriure, i perquè la meva carrera no m'ha portat a escriure. Llavors,
quan encerto una que veig que el corrector no em subratlla en vermell, per mi és un triomf. I ara que me'l sé, diguéssim... És que l'accent ja crític, en certa manera, no és una mica... Com una... Més, no, hi havia una cosa... Deixa'm acabar amb un exemple. No, no, però per vosaltres és més natural... diguéssim, aquestes, però... Les obertes i les tancades. Les obertes, sí, però sí, si vens de... Entenc, clar, entenc. Això, quan clar, llegeixes... És una mica una crossa, un accent diacrític en un moment. Per mi és una crossa, t'ajuda molt. En castellà, es va suprimir els accents de Fue sí. i Pie, i hi ha gent que encara els escriu. Hi ha gent que encara els escriu. Jo tampoc he acceptat, sí, diguem, no, no, jo solo, jo els diacrítics, jo els diacrítics en castellà els escric. Desobediència per desobediència. No, desobediència a tot. A, diacrítica. A tot, també. No, home, no. Parlem de la CUP i parlem de l'estàtua de Colom i ho fem amb una mica d'humor i recordem el que dèiem ahir a Polònia. Escolta'm, has sentit que els teus amiguets de la CUP em volen treure el monument? A mi, que sóc un símbol de les Rambles, com el Liceu, la Boqueria, els carteristes... Mira, mira, jo no vull merders amb la CUP. A més, si el president Mas va fer un pas al costat, no entenc per què tu no pots fer el mateix. Vull dir. Si jo faig un pas al costat, tinc una caiguda lliure a 50 metres. De moment no farà el pas al costat. Aquest gag feia referència que avui, efectivament, el grup municipal de la CUP doncs, ha demanat, ha proposat en el ple de l'Ajuntament retirar l'estàtua de Colom. Consideren que és un símbol, que és un enaltiment del colonialisme, de l'imperialisme, i la vol substituir per un altre símbol de la resistència americana contra l'imperialisme. Bé, finalment això no ha prosperat, però sí que els darrers dies hi ha hagut molt debat sobre aquesta qüestió. No sé si hi havia algú de vosaltres que... Que li hauria agradat, li hauria agradat... Hi ha algú partidari de retirar l'estàtua? No, jo no. No? Hi ha unanimitat a la taula? No, però... Podem passar a l'altre tema? Francament, és un tema que em porta, diguem-ne, bastant, igual com els diacrítics o potser una mica més. Qui no té feina, el gat pentina. Jo he de dir que a mi l'estàtua de Colom no em desperta cap tipus de simpatia ni cap fília. Això és molt trampós. A mi no em desperta... El que és la cançó de Gato Pérez... Perdona, perdona. Si demà una grua la tragués, no et sentiries una mica... incòmode... Les coses a la vida canvien. Vull dir, la vida és canvi. Vull dir, i per tant, bueno, hi ha tota una sèrie... Ha quedat maco, això. Però hi ha tota una sèrie de símbols, doncs, no sé, que potser evolucionen i que tenen sentit en un cert moment i en un altre moment doncs, no tenen. El Baño es parla aquí de la cançó del Gato Pérez, de les Rambles... Subete a Colón, subete a Colón. Vale? Si ho creus que canta. Però, francament, vull dir, a mi em sembla que, com a mínim, això... Aquestes sortides de la CUP, si li voleu dir així, perquè sí que té un punt d'ocurrència, no? També serveixen per posar sobre la taula aquestes qüestions, no? I que parlem doncs, de colonialisme, etcètera. Em sembla malament, és interessant. A mi em sembla també interessant, ara ja per cloure la taula, poder explicar que avui ens acompanya el Ramon Solsona perquè presentem aquest llibre, Allò que va passar... A Cardós, un llibre que situes a l'any 1965, un moment molt convuls, en què hi ha molts canvis també a Espanya com a país. Per què el situes a la Vall de Cardós? Perquè allò que va passar a la Vall de Cardós és un títol que fa referència a dues línies. Una és la línia argumental d'una història que comença amb un assassinat d'un guàrdia civil i, per tant, doncs això genera molta història de dir per què, quines conseqüències, tot això, però allò que va passar a Cardós és que durant 15 anys, de l'any 59 a l'any 74, aquella vall del Pirineu va estar sacsejada per unes obres hidroelèctriques molt importants. Si algú viatja i va, per exemple, doncs, cap a la Vall d'Aran i passa pel Pont d'Oser, veurà aquells grans embassaments, o el de Tremp, que és molt anterior. Sí. És a dir, hi ha grans embassaments que es veuen a simple vista, que allà hi ha hagut una gran feinada. Però aquí no es veu. Aquí aquestes obres hidroelèctriques van consistir a excavar uns 60-70 quilòmetres de túnels amb un sistema molt complex d'aigua, de canalització des de dalt de la muntanya a Certescan, que va baixant fins a Llavorsí, va saltant, es va enganxant un canal amb l'altre. Hi ha tres cavernes excavades, que hi ha tres centrals. I clar, això és unes obres d'unes grans dimensions que van moure moltíssima gent que van arribar allà. L'any 1965, que és quan es situa la novel·la, és l'any que va haver-hi el pic més elevat de treballadors, 2.500. I justament la novel·la, després d'això que he dit, que hi ha un assassinat i això, comença amb uns treballadors que venen d'Andalusia amb un autocar, que és realment la feina que feien aquella empresa, que és que flatava autocars per portar treballadors que venien de la misèria, francament, per posar-se a treballar en unes obres de grans dimensions i, a més, en unes condicions
dures durant bastant de temps. Alguns treballaven a 2.000 metres. La construcció d'aquestes hidroelèctriques van canviar completament el paisatge, com estaves explicant. Clar. Diu, per culpa de les hidroelèctriques ja no hi ha ratllis, no se'n poden fer, el riu no té prou aigua, la meitat es queda als embassaments. És a dir... Hi ha gent que ho critica i gent que li sembla que va ser l'edat d'or, perquè va portar prosperitat econòmica, perquè va portar gent, perquè va portar parelles, perquè va portar ball, animació, escoles... Sempre les coses són molt dialèctiques. I podríem dir que la novel·la també té com una banda sonora molt protagonista, que a més ens sona molt a tots, que és aquesta. Soy minero y temple mi corazón con pique y barrena. A veure, Baños? No, bueno. Per què? Per què aquesta banda sonora, Ramon? Sí, perquè diríem, els treballadors que van anar a Cardós, n'hi havia de moltes especialitats, hi havia fusters, hi havia formigoners, però els més importants eren els que picaven la pedra, és a dir, els miners. Per excavar tots els túnels aquests, es van obrir fins a 14 o 15 ventanes, encara viuen així, la ventana. Sí. 14 o 15 punts diferents, perquè tota la conducció no la van fer començant per aquí i acabant per allà, sinó que atacaven per diversos llocs, es deia ventana, i a prop de cada ventana hi havia un campament de barracons de treballadors. Aleshores, clar, i el miner era era el més important de tots, perquè és el que feia avançar la feina, i a més, els miners no només cobraven més, sinó que cobraven a tant el metre lineal. Per tant, els miners treballaven moltíssim, picant. La majoria venien de Jaén, d'Andalusia, gent que en sabia molt de la feina, i eren una gent particular, perquè el miner té una ètica diferent de tothom. El miner, parlo en general, aquí en surten uns que són molt particulars, el miner, quan arribava el moment de cobrar, que pujaven uns guàrdies civils amb el caixer, amb una caixa de fusta, pagaven, el miner, el que feia amb aquells quartos, que cobraven molt més que ningú, generalment era rebentar-se'ls en 24 hores o en un cap de setmana. Clar, i el miner tenia fins i tot molta força moral davant dels companys, perquè era el més valent de tots. Llavors, allà hi ha, en la novel·la hi ha uns miners que han convertit aquesta cançó en l'himne, pràcticament, dels treballadors. Un llibre que retrata molt bé no només una època, sinó també tota aquesta zona en aquell moment històric, i que, a més, ja s'endevina per la portada que hi ha una història d'amor. Difícil, complicada. Complicada, molt bé. Ho deixem aquí. Escolta, Ramon, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a la sobretaula de divendres. Gràcies, Antonio, també. Moltes gràcies a tots. Bon cap de setmana de Comitè Federal del PSOE. A veure què passarà. Nosaltres seguim endavant, un minut per 6:15 de la tarda. Moltes coses més, Espartac. Moltíssimes coses i alerta. Marta, bona tarda a tots. Avui la farem grossa perquè tenim un mag d'aquells de nova generació, podríem dir, que és el Jorge Blas. Està rebent premis per mig món. Oh, i tant, està actuant, rebent premis i impressionant, no només a mig món, sinó, atenció, el millor mag del món, a David Copperfield, que li ha volgut comprar un truc, no sé si ho sabíeu, però els trucs es compren. Sí. Li ha comprat una a Jorge Blas. Avui Jorge Blas el tindrem aquí. Jo crec que millor que cap presentació que li puguem fer nosaltres, li pot fer el mateix David Copperfield. Escolteu. I am David Copperfield. Jorge Blas brings the art of magic to a whole new level. He's an innovative thinker and has created amazing new magic that'll be part of my show. Per tant, un mag amb garantia. Tindrem trucs de màgia aquí al plató, però el més important és que també jugarà amb vosaltres. Sí, ens ha dit, vull fer màgia amb la gent de casa. I ho farem així. D'entrada, us posem deures, ja. Podeu agafar, si teniu algunes cartes, n'agafeu 4, però que es puguin trencar. Si no teniu cartes, mireu què m'he inventat. He agafat una revista i he fet 4 retalls diferents. Això ho tenim. Sobretot que siguin diferents, de diferents pàgines. I si no, mira, Espartac, a mi se m'ha acudit que també podem agafar, què et sembla? Factures, que has anat a posar benzina. Benzina, del súper... I a través d'això farà el truc. Vosaltres tingueu 4 cartes, 4 paperets, 4 retalls de revista a punt, que a través d'això farem màgia a casa vostra. Però farem moltes més coses. Fixeu-vos en aquests 600. Avui en Pau García Milà, l'home de la innovació, vol parlar d'innovació a través d'aquest vehicle, que innovador tampoc ho seria. Però el cotxe ve acompanyat, eh? Mireu aquí dos personatges que coneixeu perfectíssimament com són en Xuriguera i en Feixedes. Què tal, com esteu? Podríeu explicar la relació amb en Pau García Milà, un 600, i vosaltres? Bueno, nosaltres hem vingut avui aquí divendres, bàsicament, a portar vi, a servir-vos a vi per tot l'equip, per tota la gent que en vulgui, i llavors amb els 600 fem el reparto.
Vull dir, és molt còmode, ens hi cap la mida justa que nosaltres necessitem per venir avui aquí. I... Quina mida? Amb uns 600 no, tampoc hi cap. Són 4 ampolles. 4 ampolles. Hem calculat més o menys la gent que sou, hem dit que amb 4 ampolles en fem prou, perquè una furgoneta, si amb uns 600 hi cabem, entens? Val. Aquesta seria la part conyera, que de conya en tenen, i la part seriosa seria... La part seriosa seria que venim aquí a parlar de Globs, del programa de vins que fem el dissabte a 8:45 abans del Telenotícies, i que ens ha dit veniu i ens ho expliqueu, doncs aquí estem. I ho heu fet, doncs aquest també en parlarà. També parlaràs tu? Bona tarda a tothom, sí, també parlaré. Tu ets el que no diu res. No, sí, diré. Diràs més coses, després. Doncs em traieu el cotxe, me l'aparqueu bé, i ara de seguida estem amb vosaltres. Per cert, tertúlia de la Riera. Marta, fixa't en aquella taula, perquè hi tenim novetats. I home, avui ens acompanya la Laia Ferrer, que participarà a la tertúlia de la Riera. Però també ens hem de fixar en una cadira que en principi hauríem de tenir buida, i la tenim buida. Oh. És la cadira que ocupa sempre l'àvia Remei. Com esteu? Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, Laia. Bona tarda. Clar, l'àvia Remei, amb tots aquests anys que fem tertúlia de la Riera, no ens ha fallat mai. No és que li hagi passat res, avui tenia feina. Havia d'anar a comprar unes coses. Cuinar, no puc venir, sap greu, però és el primer dia que fallo, m'ho permets, això. I amb el director hem estat d'acord que això se li pot permetre. Però, és clar, aquesta cadira s'hauria d'ocupar amb una persona de la mateixa edat. Sí. I que sigui bona com la Remei. Jo vull una àvia al costat. Una àvia, s'ha de posar una àvia. I dius, quina àvia poses? Quina àvia tenim aquí a Catalunya? La Montserrat Carulla? Montserrat Carulla podria ser. Podria ser. I, a més, ha participat a la tertúlia de la Riera. Però hem pensat que estaria molt i molt bé que ens acompanyés aquesta tarda la Pilarín Payés. Obre! Pilarín! Com estàs? Alerta, que tenim esglaó aquí. Et deixo al costat d'aquests dos homes. Hola, Pilarín! Quins dos bellesa! Home! Flor i nata, aquí. Flor i nata. Ara sí que veig que estic de sort. Sí, noia, sí. Com va, Pilarín? Bé. Bé? Molt bé. Sí, sí. Aquest cap de setmana se't gira feina, eh? I, oh, i tant. Mira, ja em ve carregada amb la seva bossa. Oh, vaig carregada com un burro, però és molt propi, eh? I ocupar el silló de l'àvia Remei, un honor. Un honor, eh? Sobretot tenint en compte que només és per... una cosa que no és de malaltia ni res. Ni molt menys. La Pilarín, si ve tan carregada, que ara d'aquí una estona en parlarem, són uns llibres il·lustrats per la Pilarín, però que també parlen de la història de les nostres festes i tradicions del país, i que a partir d'aquest cap de setmana podreu trobar amb La Vanguardia. Però d'això en parlem després, perquè fins i tot aquesta setmana ho ha anat a presentar a la Generalitat, tu, amb el president. Per tant, poca conya. En parlem després amb la Pilarín, però també volem que ens acompanyi a la tertúlia de la Riera i Copini, perquè en definitiva també és parlar de la vida. Per cert, hem de parlar de la Maribel. Ha marxat, no ho pot aguantar més, ni per feina ni per amor, i marxa. D'això en parlarem de seguida. Però avui, els amics del Facebook, ja al matí els hi hem penjat una fotografia, perquè hi ha una mica de dubte al voltant de la dona d'en Robert. En Robert és aquest que en principi s'hauria d'acabar casant amb la Mercè. És el nou amor, o es presenta així, el nou amor de la Mercè. Hi ha la filla, la Patrícia, que entre en Robert i la Patrícia, no acabes d'entendre molt bé aquesta mare què passa. Està casada encara amb en Robert? Existeix? No existeix? No ho sabem. I per això us ho preguntàvem a vosaltres, i l'Oriol ha recollit totes aquestes opinions a través del Facebook. Oriol, bona tarda. Bona tarda, Espartac. Què diuen? Mira, 5 opcions, 5 hipòtesis que ens llencen els espectadors, perquè les comenteu a taula, si voleu. La Marga i la Montse ens diuen que es tracta d'un tema que està ingressada en un centre mental, i, per tant, que és un tema que en Robert, com anem veient, no li acaba d'agradar de parlar-ne, no s'hi sent còmode, val? Primera opció. Sí. L'Ester ens diu que la primera dona d'en Robert va ser víctima, potser, d'en Mauri, i que per això, sobretot en el moment Mercè, ell... Sempre aquí, apareix en Mauri. Mauri apareix per aquí, m'ha sobtat, però podria ser que els guionistes ho agafessin per aquí. Podria ser, sí. I algú diu també que la Patrícia no deu voler saber res de la seva mare perquè en algun moment de la seva trajectòria la va necessitar i ella no hi va ser. Mm-hmm. Aquesta és la segona opció. Tercera, en Robert s'inventa la resposta quan la Mercè li pregunta per aquella dedicatòria del llibre. Escolta'm, l'Úrsula aquella, qui ben bé qui és. En realitat, ens diuen no estan casats, o ho va estar en el passat, però ara ja no estan junts. Tercera opció. Quarta, va estar casat, però la dona va morir i en Robert mai ho ha superat.
I algú apunta que ell va matar la dona per accident i que aquest tema no va quedar ben resolt i per això seria aquesta cara de misteri que sempre envolta... Sí, sí. No, no, i això seria massa ara que està justament al costat de la Mercè, que també seria una assassina, en principi. Bé, Oriol, de seguida opinem aquí a la taula, al voltant de l'Úrsula, d'en Robert i de la Patrícia, però hi afegim un plus, una escena avançada. Quantes vegades hem de discutir això? No vull discutir. No, però treus el tema. Vas dir que m'entenies i que no em pressionaries més, papa. Per la teva mare demà és un dia molt especial. Per què? És el meu aniversari. Per mi, un dia tan normal com tots els altres. Per ella, no. El dia que vas néixer va ser el dia més feliç de la seva vida. Ja, segur. I per això és un dia molt especial. No sé si això dona alguna pista o no, però en Pere Mas sentia que compartiu alguna cosa amb l'Ara. Potser el meu nivell... Bona tarda a tothom. El meu nivell de comprensió lectora està baix. Estan parlant d'una mare que està viva, no? M'estava preguntant això, però està viva la mare, no? Home, seria un dia molt especial, no sé, que estan parlant de fer alguna cosa. I ella, crec que fa uns capítols, la filla aquesta, la cuinera. La Patrícia. Per què no vas a veure la mama? Alguna cosa així va dir, jo no la vull anar a veure. Sí, però la podien anar a veure al cementiri. Me n'afotis. I posar-li unes flors, per què no? És una manera de... Aquesta senyora està viva o està morta? Els rumors. És el pitjor, eh? Ah? Perquè, esclar, el rumor obre totes les portes. El rumor de que estigui viva o de que estigui en alguna situació complicada... O que estigui viva o que estigui morta. No, clar, bé, no, el rumor... Fer rumors de tot, vol dir la Pilarín, clar. Molt bé, la Laia, que s'ha d'estrenar la Laia. Bona tarda. Hola, senyora Ferrer. Estem suposant o pressuposant que hi ha la mare, que és la Úrsula, no? Sí, però sí, i si la mare no és la Úrsula? És a dir, i si hi ha una mare que estan separats i després hi ha una senyora que es diu Úrsula, un primer amor... Molt ben vist. Un amor actual, una dona que va tenir i ja no té. Però qui és la mare? O i si ella és adoptada? I si la Patrícia és adoptada i la mare és aquesta senyora que planteja la Laia i ell és el pare adoptiu? Aquí sabem dues coses. També podria ser. Només tenim dues pistes. Atenció. Que són les següents. La mare, evidentment, és viva, perquè tu no insisteixes tant a una persona perquè la vagi a veure al cementiri, per exemple. Correcte. Tu insisteixes perquè la vagi a veure en un lloc físic. Jo també crec que la mare és viva. El tema del sanatori, que ha dit una persona, un telespectador, crec que pot anar per aquí, la cosa. Un moment, aquesta és la pista 1. I la pista 2 és que el senyor Robert es posa molt nerviós quan li treuen el tema. Perquè l'altre dia la Mercè li va treure el tema de la dona i ell... se li va girar el caràcter. De la dona, però potser no és la mare, és que clar... Clar, clar. Però que aquí hi ha una dona que posa molt nerviós en Robert, això és real. I una dona que posa molt nerviós a la Patrícia també és real. Si és la mateixa o no... No serà la casualitat que la mare de la criatura... L'opció presó. I ningú ha contemplat l'opció també... Que jo volia que m'aclaríssiu alguna cosa, i no sé si ho esteu fent possible, això. És que és molt difícil aclarir ara mateix. Crec que aquestes informacions... Perquè aquestes històries són com la vida mateixa. I tant. Que a vegades et surt el resultat que t'esperes menys. Però, esclar, que faci posar nerviós... Sembla que un hospital fa més aviat pena que posar nerviós. Però una presó... Una presó... Costa més de la presó. Esperaria que la filla no la vulgui veure, també. Clar, és alguna història fosca del passat, això és evident. Un abandonament, per exemple. Una dona que marxa, un bon dia, i després decideix... Això ha passat moltes vegades a la vida real. Algú que marxa i després s'ho repensa quan han passat 10 anys o 15 i vol tornar. I potser és una mica tard. Qui no vol tornar és la Maribel. Ha marxat amb comiat dels companys de la cuina. Marxa perquè l'amor no ha triomfat. Marxa perquè en Sergi està pendent de tothom menys de la Maribel. Marxa perquè la feina tampoc l'acompanya. I marxa també perquè, vaja, una cosa desastrosa, que ni la teva pròpia família t'avali, en aquest cas el seu pare, en Pereira, doncs ella ha decidit marxar, com esteu veient, amb aquesta abraçada en en Dani, que és el moment. Vaja, veure els ulls de la Maribel marxant amb taxi també... Marxa per sempre? No, jo crec que no tornarà. El que passa és que ha de sanar aquesta ferida tan gran que s'ha fet. Jo crec que està dolguda, està enamorada encara i ha de marxar, de prendre distància. Enamorada del Sergi? Sí? Totalment. Hombre. I tant, que per sobre de tot... És una mala jugada de bandera, eh? Clar, el que li ha fet. De les pitjors que he vist. I mira que en aquesta sèrie n'hem vist de grosses. De grosses. Però la solució és marxar, Pilarín? És a dir, quan tens un problema, que és el que té la Maria... És humà, de part d'ella. Jo trobo que és humà. Posar una mica de terra entremig i deixar que les coses se serenin una mica, com a mínim.
És un mecanisme de fugida. Ella, sobretot, està desorientada i com que no sap què feia, se sent estancada, una via ràpida que tenim tots els humans és fugir, marxar, sí, Pere, del lloc on estàs desorientat, el lloc que produeix tots els problemes, fuig, penses que t'estàs aclarint mentre estàs en la distància i quan tornes, en principi, les coses s'haurien d'haver resituat. En principi, perquè moltes vegades tornes i el problema el tornes a tenir allà sobre la taula. No trobes en Pedro Sánchez, Pere. Aquí d'estar molt fina, però això és un comportament d'una certa covardia. Sí, és com els nens petits que fan així i no veuen els problemes. És humà, però aquesta noia té un problema de base, que ja el sabem tots, que és l'avortament, sense avisar el seu marit, i el seu amor infinit cap al Sergi. I aleshores, que ara agafi un avió sense avisar ningú, no avisant el Sergi, obviant els compromisos que té, perquè té uns compromisos publicitaris. O sigui, quins ingressos té aquesta noia? Me'n vaig així. Això és molt impresentable, senyora Tabuada. I quan torni, els problemes hi seran, els mateixos. Perdoneu, ha demanat paraula. Aquesta noia marxa amb un ordinador ple de carpetes obertes. I fora bo, fora bo, fora amb accent diacrític, que quedi clar, que abans de marxar cap a Perú, fes un tancament de carpetes i quedés bé amb tothom. Perquè ara jo crec que marxa per la porta fals. Jo veig que quan una persona, Pilarín, tu estaràs d'acord amb això? Quan una persona, sí, quan una persona s'ensorra, la percepció se t'atrofia. Perquè jo no veig que la gent l'estigui perjudicant tant, a la Maribel, sincerament. No em sembla que el seu pare l'hagi perjudicat tampoc massa. Ella té la percepció atrofiada i es pensa que tothom li va en contra. I llavors decideix marxar al Perú perquè es pensa que des d'allà els problemes els veurà més petits. La distància fa que els problemes siguin més petits. Però un problema intern que tu t'emportes a Perú amb tu, la mida del problema continua sent com una síndria. Però la Maribel, recordem que està amargada. És a dir, ja no només són els problemes sentimentals, sinó que està en una situació molt complicada. Jo crec que necessita prendre distància. Que és veritat que se'n va sense tancar carpetes. I millorar el caràcter. Bueno, evidentment, però és que jo crec que és tot un cúmul de coses i és normal. També deu ser una cosa que ho ha fet, però podria, i sap greu haver-ho fet, també. Però, perdoneu, algú pensa que hauria d'haver agafat la feina al Boca Nova o Boca Bona? No, no, no. D'acord, potser no ho ha fet tan malament, això de marxar. Entre altres coses, perdona, però abans, senyora Tabuada, estaven oferint una feina de primera fila, eh? Sí, però va allargar massa i el propietari va dir, ui, no, aquesta noia... No vull problemes, des del punt de vista. Però aquí a Perú és la cuina de moda, ara. És cert. I també va allà... El ceviche. Sí, per aprofundir una mica. A l'altre costat hi ha en Sergi, divertit també, curiós el que ha passat aquesta setmana, amb la mare d'aquella noia que es va enrotllar. Bé, de fet no s'hi va enrotllar perquè, com que havia begut molt, va decidir que fumia al camp i aquesta noia va acabar al lavabo, tombada, perdent la consciència, i la mare se'n va al restaurant, menja tot el més car del restaurant i al moment final demana que surti el xef, allà li planta cara i ho tira tot per terra. Clar, numerets d'aquests, no jutjo si està bé o està malament. Pel fet d'haver dit numerets ja jutjo una mica. Però, en definitiva, haver fet això, en aquest restaurant no és la primera vegada que passa. És com un circ, això, com un circ. Había una vez... Clar, aquí rèiem el circ de Can Riera, no? I darrere en Sergi, doncs darrere, la setmana que ve també en Sergi, però amb una nova noia. A la ràdio, a la ràdio, a la ràdio, a la ràdio. Està on fire, el tio. Acomiadem el nostre convidat i li desitgem molta sort en aquesta nova etapa com a xef de Can Riera. Moltes gràcies. Publicitat i tornem de seguida. No ha sigut tan complicat, oi? No, no, jo m'ho he passat de conya. Es nota que t'agrada parlar de la teva feina. Ja ho has vist. Deus anar molt atrafegat a Can Riera. Home, una mica estressant sí que ho és, però hi ha dies de tot, eh? Creus que tindries temps de fer una secció fixa al meu programa? Com?
M'han demanat algunes seccions, però mai d'aquesta manera, eh? Diem, sí, clar. Sí, sí. I clar, mireu aquesta fotografia que va penjar en Jordi Planes a Instagram, precisament amb el rodatge, amb companys de maquillatge, de perruqueria, i allà, la Carme Mayor, exactament, companya de TV3, però fixem-nos amb la del mig, la que va de negre, és la Cristina, que apareixerà la setmana que ve, per tant, es complicarà tot, eh? En Sergi, què? Més. Puc renovar una queixa que vaig formular la setmana passada? Però no vol, perquè... Per nom del David Balaguer i meu, escolta'm, això, quan anem pels puestos, no ens passa. Sí, a la Riera, fa 3 o 4 setmanes, que tant el Sergi com altres mascles de la sèrie, les ties són atretes com si fossin un magnètic, sí o no? Si jo vaig a la ràdio i no em passa que em fotin aquestes coses. I a tu tampoc et passa, vull dir... Estem una mica indignats. Això és perquè no us en doneu compte. Potser no està receptiu. Perquè vosaltres passeu i no us en doneu compte, però darrere... Però tant descarat com això, Pilarín. Pensi que jo estic molt atent a aquests moments. Jo sempre estic a la guai, i a mi aquestes coses em passen una vegada cada 3 anys. Doncs això vol dir que estàs perdent pistonada i no te n'has de les coses. O no teniu els xacres oberts. Exacte. S'han de tenir molt obert. Us heu d'obrir. Això que li passa a en Sergi, deixeu-me dir una cosa. No, no riguis, Anna, perquè això és seriós el que vaig dir ara. Això no és felicitat. No equival a felicitat, això que està fent en Sergi. Vosaltres sabeu què és? I ara em poso seriós, la doble buidor. Doble buidor. Caram. No, però m'agrada el concepte. Endavant, per favor. És el que pateix en Sergi. Tots sabem que l'home, i això ho diré molt finament, quan té una ejaculació, l'home... Molt fi, això. Té una buidor molt forta, després. Té una sensació de buidor atroç. Si a sobre... Mira com em pira la Pilarín. Pilarín, ja sé que has vist alguna vegada la tertúlia, però algunes vegades també és veritat que te l'has perdut. En David sempre és així. La meitat de coses... No, la meitat no. El 99% de coses que explica se les inventa. No, però això... No, és la doble buidor. Ah, Aquesta buidor que sent l'home... Això deu ser una teoria. Clar, sí. Aquesta buidor que sent l'home, després d'una ejaculació, és una buidor atroç, però si a sobre li afegeixes que has estat amb dones que no t'agraden, que no són la dona que tu realment estimes i amb la dona que voldries estar, llavors pateixes la doble buidor, que és una doble buidor realment feixuga, quan ets al llit en aquell moment, molt feixuga de portar. Una tristor postcoital. Correcte. Però doble. Doble, per mi. Ah, doble? Home, clar. Una és la natural. Ah, una és la natural. Correcte, molt bé, Pilarín. L'altra és l'afegida. Molt bé, Pilarín, sí. Molt bé. Hi ha un tema que aquesta setmana l'he trobat brutal, Laia, el tema dels flaquers. És que sóc molt, perdona, sóc molt fan de les teories. Sí, tots ho som. Malgrat, sí, aquesta la podem considerar com a real. I no la petita en cars pròpies, no? Parlant d'una cosa tremenda que ha passat, tremenda, com diria Monegal, aquesta setmana a la Riera, amb en Joan i la Míriam, clar, parella que se separa, la Míriam se'n va, Joan, en definitiva, no es pot casar, i el que més preocupa el matrimoni flaquer és que van fer una paga i senyal del casament. I això ho perdran, perquè no hi haurà casament. I la Núria de seguida pensa, diu, calla, que l'altra filla, com que està tan enamorada, podríem aprofitar el dia que aquests tenien pactats i que s'acabi casant amb ella. Ella sempre pensa en els calés. Mira, et pots creure que avui, fa 10 anys que uns amics meus es van casar perquè el germà gran d'ell li va passar això i van aprofitar el casament. Us ho juro! Ara es pensaran que això ho havien pactat l'Aia. No ho havíem parlat ni us ho havia dit, però... Us ho prometo que és cert. Avui fa 10 anys que la Caco i el Lluís es van casar per aquest motiu. Volia deixar en ridícul els flaquers i això no, això es fa. La quintessència de l'esperit català, eh? Sí, totalment. És aprofitar oportunitats, escolta'm, tampoc està malament vist. Això només té un paral·lel, que seria el casament de Can Millet. També va ser un casament especial. Del Palau. Et veig inspirada, Pilarín. Molt inspirada. I el dia. Estem parlant una altra vegada, David, i et miro tu, perquè a més enamores la Laia amb les teories, suposo que també es tornarà a enamorar. Si estem parlant d'un amor també a la distància, en el cas d'en Joan i la Míriam, això no ho salva ningú. No heu de tenir relacions a distància. No n'heu de tenir, sabeu per què? Per què? Perquè una relació, de fet, quan ja portes molts anys amb la teva parella, ja es converteix en una relació a distància. L'altre dia estava mirant Merlí amb la meva dona i ho pensava, dic, però si tenim una relació a distància i estem l'un al costat de l'altre. Ara us explicaré una història personal que a mi em va passar. Una altra, sí? Sí, no, és l'última del dia, ho prometo. Atenció, teoria. L'última del dia. Jo una vegada vaig conèixer una noia en un càmping, una noia de Noruega, era, d'Oslo, concretament, la Kirsten, i vam tenir una història d'amor sensacional. Ens ho vam passar pipa allà en aquell càmping i després, com que l'amor era real, vam decidir que quan cadascú tornés a casa seva continuaríem mantenint una relació a distància. Ella se'n va anar a Oslo, jo me'n vaig anar a Barcelona, i què va passar? Que llavors
jo era a casa meva i allà no podia acariciar la seva pell. No podia. No podia assaborir els seus petons ni notar el gust que feien aquells petons. No podia ensumar la fragància de la seva cabellera. Llavors vaig veure que una relació a distància anul·la 3 dels 5 sentits. Olfacte, gust i tacte. Bueno, hi ha solucions. El 60%. Hi ha solucions, que és que t'enviï roba de tant en tant, que se la posi 3 o 4 dies i t'asseguro... No, què? Sí. No sé, Fermí, però jo no sé si es pot viure... No em donis la raó com... No sé si estarà... És que no ho acabo de veure, això. Home, sí. M'imaginar quina prenda et donava. Tu? Bé, David... Podeu viure vosaltres una relació només amb el 40% dels sentits? No. A mi no m'agradaria, però el Sir Rec McLean ho va fer i va dir que li anava molt bé. Sí? Sí, ella vivia a Hollywood i el seu marit a Tòquio, em sembla. I va dir que era fantàstic. Home, això és molt de... Que no es barallaven mai. Per tant, David Balaguer, t'acaba de rebentar la teoria, ara mateix. No, perquè... La teoria... No, perquè estem parlant pel meu cas personal i pel que crec que els hi ha passat als amiguets Joan i Míriam. Per si algú no menteix, jo crec que s'entès molt bé, però per si algú no menteix, he fet un escope. No fotis. Sí, mireu, allà un escope, allà el tenim. No pots. Aquest soc jo. I aquesta foto és jo. Realment no sé d'on ha sortit aquesta foto, és lamentable. Lamentable. No sembles tu, eh? El cos és teu? Aquest cor, no, que va. Aquell cor i després aquesta autopista és la distància. Llavors, què passa quan vius un amor a distància? Doncs el que he comentat, i ara ho farem en un exemple gràfic, estil Barri Sèsam, que de sobte no pots ensumar la persona. Aquí ho tenim. No la pots tastar, no la pots assaborir. Caram, ets molt gràfic. I tampoc la pots tocar. Per tant, la relació es converteix en una relació del 40% dels sentits i un d'ells, atenció, és l'oïda, que tots sabem que escoltar és una cosa molt difícil i que de vegades fa una mica de pal escoltar determinades persones, també. Val, una altra relació... És el priorat, sí. Una altra relació que no hi ha distància, però que m'agradaria que també em definíssiu el personatge, en aquest cas la noia, l'arquitecta, la que s'està acostant al Lluís, però per interessos, que no acabo de clarir. És bona, dolenta, aquesta noia? Només es mou per interessos i aquí no hi haurà més draps bruts? No sé, Laia. Jo crec que aigua clara no és. I en aquell moment en què li van proposar en el Lluís fer tota la reforma i va veure el pressupost, la cara de gos degullat que va fer ell, en plan, sisplau, digues que sí, digues que sí, digues que sí. Aquí es veu que s'ha apropat a ell per alguna cosa. Jo crec que sí. És una gata maula. No, jo crec que no tan sols això, sinó que jo tinc la teoria de per on van les coses. Doncs digues-la perquè et diré per què no tens raó. Endavant. Digues-la. Jo crec que ni existeix el despatx de... El despatx de dissenyadors no existeix. Que ella no és dissenyadora. Arquitecte. O arquitecte, o digue-li com vulguis. Que la senyora aquella que va venir amb ella tampoc és la seva jefa. I que tot això és una trama ordida per treure-li els sentiments amb el pobre Lluïset. M'agrada parlar amb diminutius. El que passa és que vols dir que va contractar la senyora cap del gabinet d'arquitectes perquè fes... Era una actriu contractada perquè fes de Rottenmeier. Són dues amigues que s'han aliat per fotre amb el Lluïset. Tu creus en un poble, això? No et desmenteixo. Mira, espera't dos segons, perquè ara vol entrar l'Oriol Soler i no entenc per què. Què t'interessa el tema de l'arquitecte i el Lluís, ara tu? Sí, Espartac. No sé si tens, que sempre dius que piqui quan vulgui. Demano pas. És que has picat. Sí, doncs ja està. Escolta'm, que el tema... No, perquè el tema, Lluís, tu ja veus que es veu que la Mercè aquí no deixarà anar a calés, que en Lluís això no podrà tirar endavant i que, per tant, la presumpta arquitecta no podrà xuclar-li calés, però l'equip del programa pensava, calla, algunes idees que li puguem aportar a Lluís que fossin una mica més econòmiques i que estiguin en un moment alçat, en un moment de moda. No em diràs que a partir d'avui començarem teories teves, també? Consells teus? No, però tu has dit, en Balaguer deixar d'anar sempre que vol, deixarà una teoria a tothom que li agrada molt. Jo provo des d'aquí. A veure, provo, va. No, primera opció. Heu sentit a parlar del glamping, que li diuen, és a dir, el càmping amb glamour, doncs mireu la proposta, el jardí de la Fonda. Jo crec que això és un to més baix, no?, econòmicament, és menys costós. 4 duros. I ves que no sé on apuntés la gent, no?, al jardí de la Fonda. És una altra manera. Sí. Segona opció, les cases al revés. Fixa-t'hi que això està, i no sembla conya, però és de veritat, cases construïdes al revés, que sembla, per l'arquitectura de la casa, que estiguin al revés, però que realment és la casa del dret. Per tant, tu entres i sembla... Això es porta molt, i en el jardí de la Fonda crec que hi quedaria bé, també. I tercera opció, les habitacions bombolla. Aquestes, compte que els resorts, els hotels de 5 estrelles, això s'està portant molt. I tant. Que no hi hagués a la part de fora de la Fonda l'opció amb els, fixa-t'hi, uns coberts,
les escaletes per pujar, el llit de dalt i l'habitació... Perdona, però això no és que se'n vagi de l'olla a l'Oriol, eh? Hi ha un restaurant a la Garrotxa, a Olot, per ser més concrets, que això no ben bé així, no s'aguanta forquilles, però... La filosofia és aquesta, eh? Per tant, aquesta ben encertada. Aquesta última quedaria bé, jo crec, amb l'estil de la Fonda, i quedaria bé, seria un toc una mica així fashion, i ves que en Lluís no l'acabi agafant, perquè ja saps que els guionistes d'Espartac estan bastant a la guai de la tertúlia. Gràcies, Oriol. Tenim més temes, eh? En Claudi, què ha passat ara? És el mateix tret, aquesta. Què vols dir, fusionar... Aquell noi ha fet una mica de gràcia i de passada la feina. Ara, Pilarín. Sí? És que aviam... Fira? I les dues coses, per fer les dues coses. Jo lamento haver-te dit que contradiria la teva teoria abans que la pronunciessis. Podria ser que fos certa, podria ser que fos certa, però la qüestió és que seria molt... L'explicació més simple és la que és la bona, sempre. L'explicació més simple. Llavors, no pot ser que una tia entri en un restaurant, pensi que s'emborratxarà amb aquest tio, que aquest tio és un feble i un paio que és incapaç de tenir capacitat de prendre una decisió, que li colarà tot això a la reforma. És a dir, no podia haver dit tot aquest trama, penso jo. Que s'ho hagi inventat tot, vale, però si és arquitecte de veritat, és impossible que s'hagi inventat tota aquesta història. Fem una cosa, en continuem parlant, perquè també en Fermí vol apuntar i vol dir la seva, i també hem de parlar d'en Claudi i en Quiroga, eh? Aquest policia que semblava un bon nano, enamorat de la Carol i es quedava aquí. No, no, hi ha pacte amb en Claudi i n'hem de parlar. Anem a publicitat, tornem de seguida, fins ara mateix. Que hi tornem a ser, tertúlia de la Riera. Passen 6 minuts de les 6 de la tarda. Avui compartim tertúlia amb la Pilarín Vallès i també la Laia Ferrer, més a més David Balaguer, en Fermín Fernández, l'Anna Boades, a Pere Armas, i amb els tots, que si no se m'enfada, només faltaria. Claudi Quiroga, hombre. Intercanvi de sobres, aquí n'hi ha un, i l'altre, l'Emília Avellaneda, en Pep Anton Muñoz, que també, déu-n'hi-do, el personatge que hi ha al darrere. Però també, de la mateixa manera que abans dèiem que Can Riera és com una mena de circ a l'hora de caure plats i estirar les estovalles i tal, amb tema de sobrets, sota taula, també, no? El que passa moltes vegades també a la vida real, ha passat moltíssimes vegades a la Riera, mira. Anar fixant amb la Pilarín, a tu no te'n passen per sota taula de sobrets, eh? No, no me n'han passat mai. I et dic la veritat, eh? No sé què faries, eh? Et donen el sobret, sembla tan innocent, eh? Sí, els humans som així. Sembla com una carteta. Sí. Diu, m'agraden molt els teus dibuixos, arribes a casa teva i són 5 milions d'euros. Que bé! I a més, era divertit, mentre vèiem aquest vídeo, que ha saltat en David Balaguer i diu... Justament el d'aquesta setmana, suposo que et referies al d'en Quiroga i en Claudi, el sobret era gruixudet, eh? Et fixes amb el sobret? Sí, sí. Clar que m'hi fixo amb el gruix dels sobres. Perquè, bé, tampoc vol dir res, perquè clar, si a tu et posen molts bitllets de 5 euros, quedarà molt gruixut, i potser te'n donen un de 500 i t'estan donant més calés. Però clar, a mi, sincerament, aquests sobres gruixudets... He de reconèixer que em posen bastant. Sí, ho reconec. El que passa és que el Quiroga aquest, que abans feia un predebat de si és bo o si és dolent, i jo penso que... No, que és un bon nano. El que passa és que pringarà dels que més en aquesta temporada. Què us diu? O no és un bon nano o no pringarà? Ah, no, no, jo crec que l'Audi ha fet una mena de pacte tàcit amb aquest tio, amb el policia, bastant estrany, perquè hi té molt més a perdre el Claudi que el policia. El policia total fotia 4 multes falses i ja està. És el seu únic delicte, no? Però és que el Claudi és corrupció urbanística i està posant en mans d'un policia tota aquesta mena d'informació. Els seguiments, tot això... Jo crec que el policia pot acabar xantatjant el quadre, els Claudi. Anna, mira per aquí. Per cert, això els sobres, una cosa, la Pilarín potser se'n recorda, però abans et pagava la nòmina amb un sobre, que era del color marró, del color del paper de vàter, aquell elefante. No, no, perdona, és molt antic això que estic dient. Sí, sí, donava un sobre amb els diners a dins, amb un talonet a dins. Que el podia ser servit, eh? Ara fan la transferència, però et donaven un sobre a la feina, eh? Jo li volia dir a l'Anna Boades, amb això que en Quiroga és bo, que jo també m'ho penso,
quan veus l'escena avançada de la setmana que ve, que té una conversa amb en Claudi, ara de seguida la veieu, però per situar-vos, en Claudi i en Quiroga estan parlant del peixater, que si no m'equivoco es diu Raül. Sí, sí, es diu Raül, mira. Peixater. Que en Ruir en toqui els pebrots, mira, ho puc entendre. Per això és l'oposició. Aquest Raül m'està tocant els collons. Tens ganes de fotre'l? Moltes. Però estic convençut que encara que li busquem les pessigolles no acabaríem trobant-li res. Home, no pensava buscar-li taques negres al seu expedient. Doncs què? A veure, ara mateix aquest home té molt de temps lliure per manifestar-se, oi? Sembla que no foti res més. Bé, doncs se li ha de girar feina. Té un negoci. Si està més ocupat, no tindrà temps per anar tot el dia amunt i avall. Ja, i què vols que fem? Que li encarreguem 6 tones de sardines? No, no. Però un ajuntament que vetlla per l'estricte compliment de les ordenances pot convertir-se en un malson per qualsevol ciutadà. Molt bé. No et tallis un pèl. Estem al cas, no, Anna? És a dir, a través de les ordenances d'un ajuntament hi ha moltíssimes normes. Si s'apliquen al peu de la lletra, tu pots perjudicar qualsevol negoci, per exemple. Ni tancaran la paradeta. Això veu, ho diu en Quiroga, eh? Ja, ja. L'altre dia de posar moltes tones de sardines. És més dolent del que jo m'imaginava. És un advertiment. Jo pensava que era un noi, un pobre noi, que el que vol a la vida és diners per ajudar la seva germana i a la seva família, que el que ve a la fi són 2 persones. Sí, segurament. Però veig que potser és molt més complexa, té una mentalitat molt més complexa de del que m'imagino jo. Veient aquesta imatge, les coses no són el que semblen. És que hi ha 2 facetes. En la vida d'una persona. Una cara A i una cara B. Laboral i la faceta de les coses més afectives, sentimentals. Amb la Carol jo crec que aquest tio està sent un bon paio. Ah. Amb la seva germana es desviu per ella. Ah. I és real tot això. Però després potser amb el tema laboral el tio doncs és una mica... No, sí, clar, fa de més i de menys. Sí. Ja no ve d'aquí. I amb el cas aquest, vaja, particularment amb el tema del... Realment, qui té el poder moltes vegades dels ajuntaments no és només l'alcalde, sinó qui té realment són els mandos, que es diuen mandos intermitjos, sí. Aquests són els que realment saben exactament per on poden picar el crustó a la gent, més que no pas l'alcalde, que arriba, se'n va, arriba, se'n va, i l'alcalde sempre és nou. Sí. Jo ja tinc ganes de veure la Maria Monclús en acció. Sí, és un personatge que l'esperem des del primer dia i que encara no ha arribat a la cita. Des del primer dia de la temporada passada que va començar a sortir, l'estem esperant. Perquè té por. I no es presenta. No, però espera't, que la Monclús encara té molt de joc i té moltes coses a fer. Cosa forta, aquesta. En canvi, per linkar una cosa amb l'altra, el president de la Generalitat sí que esperava la Pilarín a Palau i la Pilarín s'hi va presentar amb els 12 volums. Vas anar carregada, allà? Sí, que pesen, Déu-n'hi-do, Pesen, són 12 volums que començaran a sortir demà, amb la Vanguardia, i parlen de les nostres festes i tradicions. La Castanyada, per exemple, Sant Jordi, la Vella Quaresma, Sant Joan, anava a dir Sant Jordi una altra vegada, els Reis, Cap d'Any, Carnestoltes, la festa i les festes majors que hi ha pel país, que n'hi ha moltíssims, Nadal, la Diada, què més? Setmana Santa i Corpus. Sí. Val la pena fer memòria no només a través d'il·lustracions, sinó també de text, que ho ha fet la teva filla. Sí, la meva filla, i assessorada per en Joan Soler Vigó, vàrem preparar un text que no fos només ben bé la festa i el ha-ha-ha, sinó una mica el seu origen a vegades mitològic, a vegades en una tradició religiosa important. Una mica perquè els pares puguin explicar als nens, perquè els mestres, en un moment donat, amb les preguntes de nens, que aquests nens són com els de la Riera, s'inventen cada pregunta, que no saps gaire com respondre-la, doncs trobar una mica de solucions per explicar per què es fa aquella celebració. I a mi m'ha fet molta il·lusió, perquè és la nostra part millor, allà on som millor, les festes, allà on ens ho passem bé, on som amables amb els veïns, on s'obliden les antigues rancúnies. Això m'ha encantat, fer-ho. I també aquesta part una mica gastronòmica, també, Això els de Borges m'ho deien. No te'n descuidis de parlar dels dinars, perquè els dinars de festa major, de Nadal, són un complement de la festa. I nosaltres també ho veiem en aquest programa, viatjant pel país, no? La festa i la tradició de bracet, sempre, no? Sempre. Sí, sí, perquè és una festa una mica això que deia aquest, de tots els sentits. Perquè és la festa visual, de passar-s'ho bé, participativa. Però,
El menjar, no ens descuidem mai. El rostit mai. De festa major. És que sí, estic, sí. Veient, estic veient un rostit de festa major que m'està venint una gana. L'olores, sí, l'estàs obrant. I l'altre tema, Pilarín, que jo crec que també és molt important, és el que tu comentaves, que els pares ho puguin explicar als més petits, perquè això forma part del nostre patrimoni, i de fet ho estan fent, i justament ara aquí davant tinc Corpus, no? I penso en la Patum de Berga. Sí. Ells celebren la Patum, en què hi participen els més grans, però tenen molt en compte la Patum infantil, perquè el dia de demà puguin saber d'on ve la Patum i d'on ve la seva tradició. Per tant, tenir en compte els més petits és bàsic. Els de Berga això ho saben fer molt bé, eh? Perquè aquesta Patum, que el seu problema és una mica el seu èxit, sí, sí. Perquè hi ha gent que no saben gaire de què va i a vegades més aviat els hi fan nosa que servei. Però, en canvi, els d'allà sí que ho saben. Però és que de petits ja ho han fet tot. Ah. Tots els passos de la Patum ja se'l saben. La Laia s'ho mirava perquè... Sí, és que a mi em fa molta il·lusió, perquè jo tinc dos fills i jo, de petita, he crescut amb els contes de la Pilarín, sí, i ara ensenyar-li als meus fills és com... Bueno, és entranyable. Sí, és... Sí, sí. Bueno, jo et dono les gràcies perquè són preciosos, Pilarín. Jo, si permeteu dir una cosa, jo crec que és molt important que hi hagi llibres com aquests. Per una raó, els que fem, els que participin dintre de moltes festes populars, jo participo dintre de les de Tarragona, com cada any, ens trobem amb un problema, que és el relleu. És a dir, nosaltres anem fent grans i... El que necessitem és explicar als nens d'on parteix, què ve, què fem, per què ens agrada tant fer-ho i per què ens ho passem també i per què disfrutem. Si veuen els nens la diversió que això suposa, que suposen les festes majors, que suposen les festes que tenim a Catalunya, ells també s'afegiran amb tot això. I al cap tindrem relleu. I això és molt, molt, molt important. Però era un homenatge, a la gent que hi treballa. Perquè això, tothom ens agrada que quedi molt bé, però a vegades treballar-hi són uns quants només. Yeah. I era un homenatge. Per tant, Pilarín, a partir de demà amb La Vanguardia, el primer que sortirà és La Castanyada, si no m'equivoco. La Castanyada serà la primera. I a partir d'aquí, cada setmana, un fins a arribar a 12. Exacte. Eh? Gràcies, Pilarín, un plaer. No, gràcies a vosaltres de parlar-me. Que vagi molt bé. Laia Ferrer, també moltes gràcies. I a la resta de contertulians m'espera a l'altra banda del plató l'Helena. Helena, què hi ha? Doncs mira, aquí estem amb el Jorge Blas, que aquests dies el tenim al Teatre Poliorama, amb Palabra de Mago. La Marta ja l'ha anat a veure. Ah, i ara... Espectacular. La Marta em dona això, me ha dado esto, sí. I em diu, ara faràs màgia. Inténtalo. Oye, tienes que adentrar en el mundo de la màgia. Tots tenim un mag dins, Helena. M'ha dit la Marta, diu, has de tancar bé la mà i després obrir-la de cop. Tienes que decir palabra de mago. Palabra de mago. De maga, en este caso, pero mira, vamos a ver. ¡Guau! Oye, mira que bien. Sí, sí. Amb això ja podem començar a fer trucs. Estàs bautitzada. Ja tenim la vareta màgica. És verdad. Bé, però ara volem que Jorge Blas ens faci algun truc. Bueno, la magia es que está en el ambiente, porque hoy va a ser un programa mágico, fijaros. Ay, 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 ay. Alucina. La magia está en todas partes. De hecho, yo te estaba mirando que desde hace un rato, mira, tienes cartas por ahí. Es muy misterioso, sí, sí, pero fíjate que surgen cartas de todas partes. Vamos a hacer magia en este programa y va a ser muy especial. Molt bé. Recordeu la gent de casa, que també la farem amb vosaltres. Aneu agafant, si teniu cartes que pugueu estripar, y si no, también vale con, lo hemos dicho, con recortes de revista... Claro, con cuatro papeles que podáis escribir un 1, un 2, un 3 y un 4. Y vais a hacer magia en casa. A veure, aleshores, per tant, us hem posat deures, eh? Cartes o alguns retalls de diari, de revistes... O targetes de visita, em deia, també. També. O targetes de visita. Però jo també els diria una altra cosa, Marta, i és que quan tu vius un joc de mans com aquest que ara farà i que viurem, és maco compartir-lo, així que si esteu sols o soles, truqueu al veí, veïna, i us ajunteu, i ens mireu alhora, i aleshores ho podreu fer junts i serà més... Serà més vale, va, aneu-vos a preparar. Us prepareu, fem una pausa i de seguida tornem. Per riure, per impressionar-nos i per il·lusionar-nos, perquè la màgia és il·lusió, també. Així és. Fins ara. Pau García Milà, l'Oriol Soler, parlem de propostes, d'idees, de projectes i investigacions innovadores nascudes a casa nostra, i veig que has vingut vestit, però t'has deixat l'etiqueta posada. Sí, i de fet, haig d'admetre que la raó per la que porto l'etiqueta és perquè això encara, diguem, no és meu. Estic en procés de veure si m'agrada o si no. Home,
vas molt... Jo crec que vas molt elegant. Comparat amb com vaig normalment, ho pots dir? Avui vaig millor que altres dies, no? Jo crec que va millor que altres dies. Doncs té una raó. A veure. Jo, la veritat, t'haig de dir que em sento molt guapo. Home, fas goig, sí, sí. I hi ha una raó per la que em senti així, que és el primer projecte, que és un projecte de dos joves que van tocar un tema que segur que hi ha algú que ens està veient, que és un noi que diu, a mi m'encanta anar a comprar. Doncs jo li puc dir, ets el 30% que t'agrada anar a comprar. Perquè... Els homes i les dones o parles només d'homes? Només d'homes. Només d'homes. El 30% dels homes els ja agrada... Ja m'estranyava perquè les dones, sí, en general, ens agrada bastant. Ens agrada bastant, altra cosa que tinguem temps, però... Doncs el que va descobrir l'Eduard i el Carlos és que el 70% dels homes encara avui els compra la roba a la seva parella. Caram. És a dir, no els agrada anar a comprar, i si van és per extrema necessitat. Ja. Jo aquí m'hi veig molt reflectit. Jo vaig a comprar quan... No tens un altre remei. Directament, quan no hi ha res. Quan hi ha un forat ben gros a tots els pantalons. Doncs resulta, van dir, per què no ho solucionem? Van crear una empresa que es diu Fashiop, que és la barreja entre fashion i shopping. Sí. Que es tracta de fer un Skype, una trucada de videoconferència o una trucada de telèfon normal amb una persona que és personal shopper, un assistent personal, que et pregunta quines mides tens, què t'agrada, què no, quins colors, algunes fotos teves de la roba, i et diu, molt bé, ja ho tinc tot. Mides, mides teves, també. Exacte, doncs totes les mides, què t'agrada, exemples, imatges, i el que al cap d'uns dies reps a casa teva una capsa com aquesta. Una capsa que pot contenir centenars d'euros en roba, de fet, entre 8 i 20 peces. Sí. Entre elles, jo ho he fet això aquests dies, sí, hi ha la camisa, els pantalons, i t'ensenyaré també això, no? Perquè vegis les sabates. Mira, tot això... Totes aquestes sabates. Molt ben calçat. Sí. No ensenyis la sola, que fa lleig. Així, bueno, però, ara, però així. Que es vegi, no, que es vegi que és bonica la sola, i també. I tant, hi ha soles i soles. No, i que es veu que és nova. Sí, es exacte. Es veu que és nou, eh? Fet, no et porten un producte usat. No t'enganyaré, té 6 minuts. He pensat té 6 que... minuts, sí. No, llueixen. Molt bé, molt bé. Doncs, escolta, vols que m'ensenyi què porta? Sí, d'entrada dir-te que jo això m'ho quedaria. Sí? Segur? Sí, puc treure l'etiqueta? Jo en trauria. Segur, quan la... Compte perquè sí, però després passa el que ens deia l'Eduard, que llavors la gent s'ho vol quedar tot i diu, calla, 400 euros en roba... Diu, no, me'n gastaré 100, ho porten... Sí, aquí és on juga la persona com s'ho mesura. A veure quines són les propostes, home. Tu trobes això a casa i està molt a prop l'armari. A mi m'agrada molt tot el que estic veient, eh? Jo et proposo un joc, que és que ràpidament em vas dient què em quedo jo, no? Jo això m'ho quedaria. Molt bé. No l'havies plegat, jo ja dius que s'ho quedo, però jo l'havia una mica apuntat. Sóc molt ràpida jo, eh? Sí, jo això m'ho quedaria. Les dues? Jersei i camisa? Sí, sí, això, amb aquestes. Aquestes? Sí. Marques catalanes, per mi, per mi. Aquestes no, no, aquestes no, no, aquestes jo no me'ls quedaria. No, això no, fora. L'americana? Sí, també. Sí, amb la camisa o sense? Sobretot la camisa em quedaria, eh? Sí, però l'americana també, perquè sempre em tenia bé aquesta americana. I de fet no en tinc gaires, jo. Molt bé. M'està sortint cara, ara mateix. M'esperava que t'agradessin més coses. Uns texans, també. Vam obrir-los. Els texans ja en tinc uns molt semblants, potser. Però sempre va haver uns impecables. M'està sortint molt car. Un blau marí sempre polit i net. Alguna cosa em diràs que no? Un cinturó d'aquests. Per cert, Bambes, per exemple, hi ha Duo, són marques catalanes, la majoria. Aquests mitjonets que sempre queda bé que es vegi una mica el... Pantalons, aquests no, en tinc dos. Aquests ja en tens uns altres, ja està. Mira, m'agrada, una cosa que diem que no. Aquests, un color més... Aquests quedarien bé amb aquest conjunt, jo sí que els faria, per variar, no? Una cosa m'has de dir que no, Helena, si no parlo amb vostès a mi. Home, estem fent dos conjunts. Com m'ho estic comprant tot, eh? I aquests els deixaríem perquè... Trobo més bonics, trobo més bonics aquests. Mitjons? No, aquests, no, aquests jo no els agafaria. Fora, molt bé. No, ja està. Tot això m'ho quedo. Molt bé. Com funcionaria? Doncs jo ara el que haig de fer és trucar... Què et sembla, Oriol? L'hem fet bé o no? Sí, jo potser tot no m'ho quedaria pel cost final, perquè després són bones marques. Bueno, anem a veure... Bueno, ja es veu, que són bones marques. De fet, això és important ja per totes les butxaques. També pots orientar una mica aquests sols que estan amb cada cosa i al final t'enviaran un rang adaptat a les teves costums de compra. I aleshores què fas, Pau? Sí, molt fàcil. Jo ara trucaré aquesta tarda. De fet, ho estan veient i estan veient que avui ja tanquen la botiga avui ja fins demà, perquè m'has fet que he de comprar-m'ho tot. Doncs bé, truco aquesta tarda, venen a casa i recullen les coses que no vull i només pagaré les que vull. Tinc 5 dies per decidir què em quedo de totes les coses que m'envien. I a partir d'aquí van aprenent i la propera capsa que m'enviïn d'aquí uns mesos, quan vulgui, ja estarà molt adaptada a les coses que m'he quedat. També han d'endevinar el teu estil, perquè clar, això és un determinat estil. Els ajudes. És a dir, jo en aquest cas els he enviat fotos, et pregunten, és a dir, aquesta trucada per conèixer-te amb el teu personal shopper, en aquest cas amb la meva personal shopper, em va preguntar què t'agrada i em va ensenyar algunes fotos. A mi això sí, això no, aquest detall m'agrada, això m'agrada el punt. Tot això que t'he ensenyat et va molt. Jo crec que et quedaria molt bé. Anem a aquest projecte relacionat amb cosmètics. Sí, en aquest cas, dos emprenedors també, de fet tres, el Miquel, el Joan i la Mireia. Et dic un detall. La mare d'un d'ells, com a hobby, feia productes, diguem, en aquest cas cosmètics, amb productes naturals.
s'ajunten, es coneixen, estudien i diuen per què no apliquem aquesta cosa que hem vist en fer una empresa que es basi en ingredients 100% naturals. Clar, què passa normalment? La gent, tenim costum, de, i es va veient cada cop més, de fer sabors artesans, sí, per exemple. Però el tema de la cosmètica, fer-ho de manera artesana a una persona a casa, ja no és tan freqüent. Què passa? Ells van veure la mare d'un d'ells que ho feia, allà a Batea, a la Terra Alta, van dir, calla, anem a fer-ho. I anem a fer-ho amb el 99% o el 100% gairebé de producte que siguin naturals de veritat. Productes fets a Catalunya i que siguin sense res que provoqui cap al·lèrgia, al·lèrgies a la pell. Per què? Perquè diuen, molts cops veus les marques que et posen con ingredientes naturales. Con ingredientes naturales. Però ells ho han fet amb el 100% de productes naturals. Mira, posa'm una miqueta aquí, sisplau. Això és un tònic facial, no treu-te les ulleres. Hòstima, ui, toma. No, però molt bé. Que notes la frescor? La llima, és llima, no? És llima. És una llima, és una llima. Mira això, el bocat. Te saps el calipo? Sí, impressionant. No, no, res. I dic una cosa, mira, ells, productes, concepte detox, que normalment... Com va? Com saps, oi? Parlant, no, el concepte d'ectox, que normalment s'aplicava a l'alimentació, ells ho apliquen a la cosmètica. I una altra cosa, per exemple, el packaging. Tot és sostenible 100%, aquest alumini reciclable. Passen tot el nivell, el procés industrial, perquè són de les poques empreses a Catalunya que estan fent tot el procés industrial, que estan constituïts com a empresa, de manera no allò que ho fas en una fira artesana, sinó que ho fan de manera seguint tot el procés industrial. I quin és el públic que tenen? Perquè ells han apostat només per venda per internet. I van dir, qui ens vindrà, qui no ens vindrà? Tenen un públic molt jove, de 25 a 35 anys, se li està costant gent de 35 als 40, però és que la gent gran, que també ho coneix i ho prova, no poden, llavors, queden enganxats. Se'ls queda un tant per cent molt enganxat perquè diuen que tornen enrere altres tipus de productes que no estiguin fet amb producte natural, la gent ho nota. Et sona que l'Espifia és un gel. Ja ho sé, jo. M'estic embadurrant un gel, m'hauré d'anar a dutxar. Estic fent veure que no es noti, però... Sobretot, ha rentat les mans i... Però que sàpigues que m'estic embadurrant amb un gel. Ho he fet abans de veure que em passa que no era crema. Tot el gust sensacional. Les olors que recorden les fruites... I et dic una cosa, i no hem dit que en Miquel Antolín, en Joan Miralles i la Mireia Trepat tenen 23 anys. Sí, són una empresa, uns nens. Nanos, que acaben d'haver enginyers químics que s'ajunten i anem a fer una empresa. I la tenen idees, són projectes innovadors. Allò que comentàvem, són emprenedors. Naturals, que estan molt de moda, saps? Tampoc fem que la crema tingui tot natural i després mengem productes processats. Ja fem-ho tot bé. I ahir ens preguntàvem, què té a veure un 600 amb un projecte innovador? Molt ràpid. Ja l'heu vist tant que quasi us explicaré ràpidament què fa. No ens fartem de veure'l. Ens agrada veure'l. Es diu Trip Truc, que és la idea de recuperar aquests cotxes. En la seva història, els dos emprenedors, en aquest cas, ronden els 40 anys, el Rafael, ui, t'emportes... Espera, Pau, que farem això millor, tiro cap aquí. Molt bé. Doncs el Rafael i la Raquel, del barri del Clot, van fer un viatge a casa a l'Alemanya, van visitar, si els interessava, l'Alemanya comunista, i van veure que hi havia un cotxe de l'època, diguem, comunista... El Caban, no? Exacte, que era el típic cotxe que hi havia en la zona alemanya. I al final van dir, ostres, s'utilitza aquest cotxe tan antic per fer tours per la ciutat. Per què no ho portem aquí amb un producte nostre fet a barri de Barcelona? Doncs en els 600. I el que van fer, dos modalitats. Modalitat número 1, una persona puja en aquests 600 i tu vas al seient del copilot amb tota la família darrere i et fa un recorregut per Barcelona a dins un 600 adaptat a entendre com era Barcelona fa uns anys. Quanta gent hi cap a un 600? Això és legalment o físicament? No, a veure, legalment, és a dir, si ens apuntem, a fer el tour, quanta gent podem anar-hi? Perquè depèn dels fills que tens, ja has d'organitzar-ho. Tenen la flota d'1 a 5 cotxes, tu tens un grup de 13, doncs agafes i divideixes el cotxe. Tenen fins a 5 cotxes i estan aquesta setmana ja ampliant. Però aquí cabrien 5, eh? I 5 persones... Jo faria 4 per anar tranquils. 4, perquè clar... No cal... Pensa que vas per Barcelona... Tema cinturons i tot això, que això no està adaptat. És un cotxe clàssic. És un cotxe antic. Però pensa una cosa, té des del caset aquest de los brincos, que seria un clàssic, caset de los brincos, però tenen GPS, ho estan actualitzant, i què passa? Que ara la gent els hi demana tant, es pensaven que només ho farien turistes, els hi demana gent d'aquí del país, i fins i tot ara ja els tours arriben fins al Maresme. A veure el castell de Santa Florentina, doncs hi anem. A fer una vermut a l'Espinaler de Vilassar, hi anem. Doncs això ho farem, eh? Això és la resposta legal. Ara, si ens anem a ficar tot l'equip aquí dins, jo crec que 10 o 12 persones, hi ha rècords Guinness, és això? Sí, hi ha. Jo m'hi ficaria... Home, jo la ruta sí que m'agradaria fer-la, la veritat. Pel Gòtic a Barcelona, veient la Sagrada Família, la gent que podeu veure Barcelona i viure-la així... Vosaltres no havíeu anat, en 600. Tu potser sí que hi ha... Jo sí, tinc ganes de recordar. No menteixis. No, jo sí, i tant que hi vaig anar. Els dies que els diumenges em farien els 600. Era un cotxe que moltes famílies el tenien. També el pots llogar per tu. Dius, mira, jo no vull guia, jo me'l vull emportar jo... El llogues. És a dir, al final és recuperar el 600, actualitzar-lo. Ahir deia que era molt innovador, GPS, també més mesures de seguretat, etcètera.
I... però reviure-ho amb l'essència que porta. I una cosa, si vols, vas amb guia, que està en el primer vehicle i amb un sistema de ràdio, tots els cotxes senten l'explicació del guia, i si no, doncs amb els amics per lliure. Passes tira. Del segle XXI als anys 60 per art de màgia. Moltes gràcies, Oriol, moltes gràcies, Pau. Gràcies. I per art de màgia, nosaltres ara també parlarem amb Jorge Blas, que és un mag avalat per David Copperfield. Escoltem-lo. I am David Copperfield. Jorge Blas brings the art of magic to a whole new level. He's an innovative thinker and has created amazing new magic that'll be part of my show. Ladies and gentlemen from Spain, mi amigo, Jorge Blas. Bé, és un honor que ens acompanyi avui Jorge Blas, i suposo també que per tu, que aquest David Copperfield digui això, que t'hagi comprat a més un dels trucs. Muy emocionante porque yo le admiro desde que era un niño y de pronto el recibir una llamada en mi móvil y que diga hola, hi, soy... David Copperfield. I'm David Copperfield. Pues sí, tal cual. Una llamada. Una llamada. ¿Y qué te dijo? Y me dijo, he visto un truco en YouTube que me ha gustado mucho, quiero saber si es tu idea y si puedes venderme el concepto, la idea, para poder hacerla en mi show. Me quedé como tú te has quedado, así, claro. Alucinado. Hombre, increíble. Sí, ¿y qué truco era? Es una teletransportación que estamos haciendo en el Palabra de Mago, ¿sí? En el programa, y que tuviste ayer, además. Impressionant. Muy curioso. Jo estic en estat de xoc, encara. I ara els espectadors es quedaran en estat de xoc. Jo no, per això deia abans que anem a casa la veïna o que vingui la veïna, que així estareu més tranquils, eh? Sobretot per aquestes emocions fortes que viurem de seguida. A veure, per on comencem? Vamos a hacer magia, sí. Vamos a hacer magia, ya. Venga, me gusta la magia, además, tecnológica. En el show utilizamos tecnología, teléfonos móviles... Sí, no hay nada de conejos, ni chisteras, ni nada. Esto ya quedó atrás. Pero, ¿tenéis un teléfono? A ver, teléfono móvil... Yo tengo el mío por aquí atrás, pero bueno... Venga, vamos a hacer algo especial. No sería el mejor teléfono... Oye, me he enterado que hoy es el programa 1450 de Divendres. Enhorabuena. Sí, muchas gracias. Un aplauso para vosotros, porque de verdad, fantástico. Vale, te voy a pedir una cosa. Voy a pedirte que desbloquees el... Sí. Bueno, Marta, está un poquillo rotillo, ¿eh? Sí. Pero está bien. Vamos a ver si nos funciona para esto. El teléfono de Marta. A ver. Genial. Vale, entonces vamos a abrir la calculadora. Yo pediría casi a Elena que seas tú quien me ayude. A ver. ¿Vale? Porque como ella ya estuvo ayer, igual... A ver. Uy, te acaba de llegar un WhatsApp. Luego lo respondemos, no, ¿vale? No, tranquilo. Vale, vamos a hacer un cálculo con la calculadora del móvil de Marta. Vamos a hacer un cálculo imposible. Entonces coge el teléfono así. Quiero que pongas... Tres números al azar, para empezar, tres números. ¿Y ahora qué quieres? ¿Sumar, restar, multiplicar? Sumar. Dale a sumar y ahora pon cuatro cifras, las que tú quieras. Vale. Esos son tres, una más. Dale una más. Vale. Y ahora queremos un número largo. Multiplica para que salga un número largo y pon cinco números, los que tú quieras. Toma, ya, vaya lío. Multiplica otra vez. Estamos haciendo un cálculo realmente imposible. Elena es tan seria, tan que m'estic atabalant. A ver... El número de veces que has dicho en Facebook, iré a este evento y luego no has ido. A lo loco, venga, pon. Bueno, es igual porque no tengo Facebook, o sea que vale, venga. Pues, vale, pues mira a ver qué resultado te sale. Uy, esto es un número larguísimo. Se ha perdido el móvil. Bueno, ¿eh? Vas a dictarme este número, ¿vale? Lo voy a anotar aquí, según me lo dictas cifra por cifra, ¿vale, Elena? Adelante. Lo apunto aquí, ¿eh? 3. 3. 0. 0. 9. 9. 1. 1. 6. 6. 1. 1. 4. Sí. 5. 5, espera, despacito que soy de letras, ¿eh? O sea que... Vale, ¿qué más? ¿Estás en el 5 ya? Cinco. Sí, 5. 0, 1. Sí, 0, 1. 8, 3, 9. ¿Hay más? Bueno, si no sigo por detrás. Bueno, tres, creo que nueve. No. Ya he llegado tres, al final. 9. Sí. Así es, ¿verdad? Sí. Vale. Oye, ¿has hecho de verdad los cálculos que has querido? Sí, los que tú me has ido ordenando. Pero los números tú has escrito, ¿verdad? Los que has querido. Sí, sí. Y has multiplicado, sí, has sumado, sí, has restado. Sí. Esto es cierto. Sí. Es tu teléfono, ¿verdad? Sí, ¿tu teléfono? Es mi teléfono, sí. Esto es asombroso. Fijaros el resultado que acaba de improvisar Elena para todos. Mirad si esto no es mágico, de verdad. Hoy es 30 del 9 del 2016. Espera. Estamos en el programa 1450 y además en este instante que todos compartimos son las 18 y 39 minutos de la tarde. ¡Ay, por favor! ¡No puede ser! Pero es cierto. Por favor, por favor, por favor. Amorós, em pots deixar? Perquè l'únic que no poden comprovar des de casa... Lo acabes de fer. A veure, un moment. Lo acabes de fer. Programa 1450, això és el guió, eh? Sí, sí, això és el guió d'avui, d'aquest divendres, sisplau. Esto es muy misterioso, muy misterioso. No, de verdad, enhorabuena, porque... No, a veure, que jo he anat posant números allà a l'atzar, eh? Loco, anava posant i posant. Així una hora i mitja vaig estar jo ahir al poliorama.
Què més? Tranquil·la, tranquil·la. Us he dit, que anéssiu a casa la veïna, a veure, és que jo per ser, agafar com, aire. Com pot ser això? Perquè és el meu mòbil, tu l'has agafat, tu què has anat posant, els números? A veure, deia tres xifres, doncs anava posant tres, ara suma, doncs poses, ara quatre, ara cinc, ara... Si és que estava... És la màgia. És que no és igual, anaven sortint xifres, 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 xifres... I... Lo bueno es disfrutarlo y dejarse llevar. Eso es lo que queremos que haga la gente que viene al poliorama. De hecho, es que tenemos unas cartas, ¿verdad? Vamos es que, a... Saps què? Mira, aquí tinc el número. I clar, quan m'ha dit, digue'm el número, jo he pensat, a veure si li hauria de dir... A veure. 3.091.000... És que és molt fort, eh? Posa el telèfon aquí. Sí. Efectivamente, tú fíjate. Qué locura. No sé, acosteu-vos al telèfon. Jo m'acosto a... Mira, Liam. Una autèntica locura. 30 del 9 del 16, 1450... I a les 18:39, que ara és un 18:40. Fíjate, un minuto después y todavía asombrados. I aquest no te'l compra Copperfield. Qué fort. Què més? A veure. Bueno, podemos hacer magia con la audiencia, con todos los que estáis en casa. A veure. Entonces, vamos a hacerlo... Yo tengo aquí 4 cartas. Sí. En casa podéis probarlo cogiendo 4 cartas. O si no tenéis... Sí. Mira, esta es para ti. Sí. Podéis coger 4 tarjetas o 4... Y con un bolígrafo escribir 1, 2, 3 y 4. Es importante que tengáis 4 tarjetas distintas. Sí. O 4 cartas de una baraja. Merece la pena lo que vamos a hacer. Así que atención. Cogemos esas 4 cartas y las mezclamos. En casa también. Venga, ahí está Marta. Las mezcláis. Venga. A fondo, ¿eh? Cada uno tendrá una carta distinta. Eso es, las mezcláis. Si tenéis 4 papeles, hacerlo muy rápido, muy rápido. Escribir un 1, un 2, un 3 y un 4 y mezclarlas. Genial. La cara de las cartas es esta. Quiero que coloquéis todos en casa las caras hacia adelante. Así. Tú también, Elena, muy bien, todos. Y ahora vamos a hacer esto. Vamos a doblarlas por la mitad, así. Están un poco duritas, pero lo conseguiremos. Y vamos a partir las 4 cartas a la vez. Así, si las dobláis un poquito, podéis... Partir las 4 cartas por la mitad. Yo no sé si podré. A ver si lo consigue. Uf, uy, sí, que puedo. Sí, muy bien. Doblarlas un poquito y seguro que podéis. Ahí va. Mira, vale. Mira. Parece que tiene un problema, que lo consigues, que no. Yo no puedo. Poco a poco yo te ayudo. Mira, te ayudo. Así hacemos chas. No puedo. Ahí está. Y ahora rompe. Es genial. Vale. Y habéis separado las mitades, ¿verdad? Sí. Bueno, vais a juntarlas, pero podéis poner en casa también una mitad encima de la otra o la otra encima de la una, como queráis. Sí. Formáis una mini baraja de cartas, así. Sí. Eso. Ahora mismo el niño que lo está viendo también hazlo. Eso, tranquilo. Vale. Te va a funcionar, vamos allá. Cogéis la baraja con las caras hacia abajo, así. Uh-huh. Perfecto. Y ahora un número pequeñito, a ver, del 1 al 5, un número pequeñito. Un 2. El 2, pues todos cogemos de arriba una y 2 cartas. ¿Sí? Y atención, las ponéis por el medio de la baraja, por el medio de vuestra baraja. ¿Juntas? Sí, por el medio, sí, eso. Y ahora cogéis la carta de arriba también. Y la carta arriba la ponéis por el medio también, venga. La carta del medio, por el medio. Pero por el medio, donde sí, queramos. Sí, donde ¿eh? Queráis. Vale. Y ahora, la que hay arriba, después de tanta mezcla, es imposible saber cuál es. Coged esa media carta y la guardáis en un bolsillo, sin mirarla, ¿eh? Tú también, muy bien. Eso, genial, en casa también. La carta arriba, nadie puede saber cuál es. Vamos a hacer un ritual mágico y si esto funciona, todos vamos a tener un año de buena suerte. O sea, que fíjate qué bien. Vamos allá. La carta de arriba, sin mirarla, todos ahora la pasáis debajo. Y la siguiente que nos encontremos, la lanzamos muy alto. 1, 2, 3, ¡arriba! Eso es. Uy, se me ha caído aquí. No pasa nada, que caiga, que caiga. La siguiente carta, no la miréis, todos la pasáis debajo. Y la siguiente la lanzamos. 1, 2, 3, ¡arriba! Eso. La siguiente, igual, la pasamos debajo. Y la siguiente la lanzamos. ¡Arriba! Genial. Ya quedan poquitas cartas, ¿eh? Vamos allá. Seguimos el ritual. La siguiente la pasamos debajo. Y la siguiente la lanzamos. 1, 2, 3, arriba. Perfecto. Quedan solo 3. Esperad, la siguiente no la paséis debajo. ¿No? La siguiente la cambiáis con el de al lado. Venga, yo la cambio contigo y yo la cambio contigo. Y la carta que os den la ponéis debajo, debajo de las vuestras. Venga, y la de arriba, en casa también, ¿eh? Y la de arriba ahora la lanzamos. ¡Chas! Estamos en la recta final, esto va a ser muy fuerte. Atención. Ay, ay. La siguiente la pasáis debajo y la siguiente la lanzamos. Así, chas. No miréis esa carta, pero concentraros en ella y si queréis un año de buena suerte, chasquear los dedos. Coged la carta que guardasteis en el bolsillo y a veces la magia es tan fuerte como para que sea la misma carta. ¡Oh! No puede ser. No puede ser, pero no es cierto. Y en casa ser? También. ¿Por claro que sí. Mira, esos niños les ha salido también, ¿eh? Qué guay.
Enhorabuena en casa. Oye, es increíble. No, nos deja sin palabras. Clar, perquè això, o sigui, no és ell que ho faci, és que ens ho fa fer nosaltres, li fa fer la gent de casa. Y de hecho habéis mezclado, hemos cambiado cartas. Vamos, pero... vamos a suspirar un poco. Fem una cosa, anem a publicitat i a la vuelta un truco más. Perfecto. ¿De acuerdo? Fins ara. Estem com impactats, il·lusionats, expectants, també, perquè, Jorge Blas, volem que continuï sorprenent a la nostra audiència. Jo des d'ahir, des del vespre d'ahir que no dormo. Si penseu que és una hora i mitja al Teatre Poliorama, d'un no parar. Les actuacions són de dimecres a diumenge. El diumenge n'hi ha diferents horaris perquè és genial per anar amb nens. Fins i tot hi va haver un moment ahir que vas fer pujar tots els nens a l'escenari. Que es queden amb els ulls ben oberts. Tens unes monedes a les mans. Claro, parece que vamos a jugar cartas, pero no, vamos a hacer algo especial y muy chulo. Necesito que toquéis estas monedas y veáis que golpearlas en la mesa, que son sólidas. Vamos a hacer una teletransportación en toda regla. Entonces, tenemos aquí las monedas, las habéis visto, ¿no? Cuatro monedas y yo me voy a remangar, atención, porque voy a intentar hacer algo delante de vuestros ojos y delante de la cámara. Fijaros que la cámara está cerquísima. Voy a poner las cuatro monedas y voy a cerrar la mano derecha, así. Entonces, fijaros bien, no parpadeéis, porque solamente hay que hacer este gesto y de repente hay una de las monedas que se desmaya y vuela de una mano a otra. Esto es muy rápido, esto va fuerte, pero lo voy a intentar otra vez. Pon tu mano palma arriba, Elena, sí. Voy a poner la moneda que acaba de viajar ahí, y atención, quedan tres, voy a taparla y mira, solo hay que hacer así. ¿Has notado eso? De repente hay una que se desmaterializa y viaja. Esto no puede ser, espera, ponla otra vez, porque... Que hi ha una càmera aquí sobre. Quedan dos, quedan dos. No, no, que és la meva mare, que jo ho he notat, que m'ha caigut una moneda de cop. Solo fijaros, dos, hay que cerrar y hacemos... Y mira, hay una que de repente vuela hasta tu mano. Y la última es la más espectacular, porque estamos aquí delante de tus ojos. Si yo te pido que cierres fuerte la mano y retiro una, ¿cuántas monedas hay dentro? Tres. Mira, a ver, comprueba. Oye, molve, muy bien, ¿eh? Fantástico, fantástico, genial. Espera, espera, voy a retirar una, pero cierra fuerte y pon la otra mano encima también, ¿eh? Eso, que nada pueda entrar ni salir. Voy a intentar que la última se reúna con sus compañeras. Y esto sí que es imposible. Fijaros. Hay que hacer así, sopla y abre la mano. No puede ser, está en tus manos. Abre, abre las manos, porque ahí están una, dos, tres y cuatro monedas sólidas. Miradlas, tocarlas, de verdad. Es imposible, pero es cierto. Un escándalo. És impressionant. Escolta, tenim moltes ganes de venir-te a veure el Teatre Poliorama. Jo repetiré. Recordem que és un espectacle també pels més petits, que moltes vegades dius, ai, el cap de setmana, què podem fer amb els nens? Doncs és una fantàstica idea anar a veure la màgia de Jorge Blas, que com veieu sorprèn i ens deixa tots bocabadats. Talla una dona amb caixes transparents, que això no s'ha fet mai. Molt bé, molt bé. Escolta... Jo prometo, et deixaré boca badada. Boca badada. T'ha agradat això, Jorge? Molt bé, moltes gràcies i que continuïs amb tants èxits. Jo me'n vaig amb ell, Molt bé, jo me'n vaig, m'estàs parant l'Espartac. Espartac, què tal? Has vist que fort, no? Sí, volia tocar la taula. Volies tocar la taula, les monedes, les cartes... No, estava darrere càmera. El número del programa, l'hora, el dia... Sí, és que ja ha començat. No, no, fantàstic, fantàstic. Ens ha trencat absolutament els esquemes. Helena, per passar de pàgina i pensar una mica en el que hem fet aquesta setmana, em quedo amb aquesta imatge, mireu-la, de l'Estany d'Ivars i Vilassana. Hem tingut unes tardes absolutament sensacionals amb aquest espai. De llibre, postals de llibre. De llibre, un espai per descobrir. Hem conegut tota la gent que treballa per la conservació d'aquest parc. També l'hora en què hem treballat jo crec que ha estat molt important. Aquella hora que... Favoria aquestes imatges, i tant que sí. El sol ens anava dient adéu. Dèiem, saps què dèiem aquí al plató? Dèiem, volem aquesta llum tan bona. Es feia tan guapos, a més a més. No, no, m'ho vaig mirant. Bé, és el que podia. El sol tampoc t'arregla tots els defectes, No, però una bona il·luminació, ja ho saps tu, que és sempre molt important. Que els que treballem en això...
M'encanten aquestes imatges, per tant, moltes gràcies a la gent de Vilassana. El que passa que aquesta hora que anava marxant al sol, també una copeta de vinet hagués anat molt bé. Home, una copeta de vinet que ens la podríem portar als homes que més saben de vi d'aquesta casa, no? Ara mateix, sí. Si tu mires a TV3 el dissabte abans del Telenotícies Vespre, tens el Globs i apareixen ells en dos Xurigueres que els tenim aquí. En Xurigueres i en Feixedes, què tal? Com esteu? Com? Home, quin detall. Mira, aquest detall sí que m'agrada. Però això vols dir que es pot fer a la tele? Home, s'ha de vigilar, eh? No hem de veure consum responsable. Però el podem olorar. És per l'aroma. És cultura, això, també. És per tenir-lo a la mà. Això del vi sempre ha anat, diguem que, lligat a les vostres, entre cometes, passions. És una cultura que us ha interessat de fa molt de temps? Ve de lluny, sí. Ja de petits a casa hi ha vi i després nosaltres hem... És que fots una pregunta en sèrio i dius no et contestaran seriosament. Sí, clar que sí. Clar que sí. Sí, clar. Home, jo entenia que me l'estava contestant. I tant, i mica en mica ens hi hem anat ficant. En Feixedes té un restaurant. Sí, és veritat i molt bo, per cert. Sí, sentiu ben catalans. Tu hi has estat a Espartac. Sí, sí, que va venir a l'Espartac. Vam fer programa allà i... I nosaltres mateixos fem vi, vull dir que sí. I què és el que us agrada més del vi? Us agrada poder-lo compartir? Us agrada la sensació en boca? Us agrada l'olor? Us agrada moure la copa? Aquest és boníssim, eh? Heu triat bé, eh? Sí, home, sabem on ens triem. Quin és el moment, o sigui, de la cerimònia del vi, què és el que... Jo tinc la meva resposta al meu gust, no? Però volia saber la vostra, que sou, diguem que, molt més coneixedors. Hi ha moments per tot. Hi ha moments íntims amb el teu vi, amb la teva intimitat, i hi ha els grans moments per compartir, que són formidables. Per mi són els que m'agraden més, estar amb la gent i compartir. El que passa és que el Globs també ens parla d'històries humanes, que això és l'interessant i el que atrapa el programa. Bueno, clar, perquè darrere cada vi hi ha una persona que fa aquest vi. El xulo és conèixer la història de la persona que hi ha aquí al darrere. Com tastes el vi i coneixes la persona, entens moltes coses. I això és el que el Globs pretenem fer cada setmana. Explicar històries i tastar vins. Els caps de setmana, concretament. A 8:45, els dissabtes. Escolta, el vi rosat, per què té tanta mala premsa? Mira, anem a parlar d'això, perquè és un tema també interessant. No sé entre vosaltres, eh? No. M'imaginava que potser trencaria una llança a favor del vi rosat, que ja m'agrada. El temps que hem passat ara a l'estiu és un bon moment pel vi rosat. Hi ha grans vins rosats. Potser ve que fa anys enrere el vi rosat no tenia la qualitat potser que tenia ara, però actualment hi ha vins rosats boníssims. I el fet de que cada vegada les temperatures són més elevades, cada vegada els productors tiren més amunt, tiren més cap a la muntanya, cap al Pirineu. Això realment canviarà molt el tipus de vi que veurem? N'hem parlat amb diferents productors i hi ha dues tendències. Una, que és tirar cap amunt amb noves plantacions, o sigui, més alçades. Temperatures més fredes, suposo. Exacte. I l'altra és amb vinyes més velles, més adaptades, que supleixen aquesta pujada de temperatura. Per tant, estan molt adaptades a aquest augment, petit augment de temperatura, i no passa, en principi, no passa res. N'hem parlat, eh? N'hem parlat. No som uns experts, però aquest tema l'hem tocat, també. Però, a veure, jo, per mi, vosaltres sou uns experts. Jo us pregunto com a expert. Deixa fer una cosa, perquè el Globs demà a 8:45 del vespre, el títol del programa de demà, quin serà? Una festa per lligar. Mireu, un avançament. Xuriguera, com ho tens, això? M'estic emprovant la roba per sopar. Ja, però és que ja tenim els convidats aquí i encara hem de preparar-ho tot. Ah, però ja ens ajudaran, no? Sí, a veure, uns porten el menjar i els altres ens porten els vins, però tampoc és això. Què? Com ho veus? Amb aquesta camisa aniràs? A veure, la gent vindrà més arreglada i una mica més ben combinada. A veure, Feixedes, a mi m'agrada, eh? Si a tu t'agrada, ho te combina tu com vulguis. De fet, amb els vins passa el mateix. Escolta, i per... Demà lligarem amb els vins, no veig? O sigui que hi ha també molta expectació. Parlem dels maridatges, que nosaltres en diem lligar el menjar i el beure, i demà muntem una festa per explicar diferents combinacions de menjar i beure. Ara que parles d'això, sou partidaris d'anar provant diferents vins amb un menú, o personalment vosaltres sou els que trieu un vi i feu tot el menú amb aquell vi? Si t'ho pots permetre, com més millor. Com més millor. Ben portat, i amb mesura. I amb moderació, però sí, si pots tastar. Com més coses es puguin tastar a la vida, millor. Copa a copa, vols dir? Sí, ara m'emmerdaria. Sí, ara m'emmerdaria. No. Anava continuant per altres temes. No, hi ha persones, ho preguntava, hi ha persones que a vegades les barreges no li acaben de sentar del tot bé.
i aleshores prefereixen més un vi. El que no es senta bé és un excés d'alcohol. Clar, això sí que no es senta bé, però... Ja, també ho hem de recordar, tot en moderació. I no fer-ho perquè sí, sinó amb un criteri i amb algú al costat que pugui, que no sigui obrim-ne 17 vins perquè sí, perquè això segurament no es anirà bé. Com s'ha instal·lat, no, la cultura del vi a la nostra societat? Abans, el vi el teníem com una mica, diguem, que el teníem allà sobre la taula i potser no... No el miràvem tant, no? I què era cultura, allò d'ara o allò d'abans? Jo crec que ara, no? Ara no creus que... Abans hi era molt present i la teníem a la nostra quotidianitat. Ara sembla una moda, espero que per quedar-s'hi. Sí, no? Però sí. I no només una moda, sinó que en podem fer bandera perquè fem bons vins. I un prestigi, i un prestigi. Aquí la diferència, però en qualsevol cas viu un porró. Sí, i tant, que és un homenatge al vi, és un homenatge al vi. I que no es perdi el porró, eh? Exacte, i abans hi era. Jo era petit, tenia un porró petit a casa, per mi. I els nens menjaven pa amb vi... Pa amb vi sucre. Pa amb vi sucre. En canvi, va haver uns anys que això es va perdre. Permeteu-me fer una cosa, que és per linkar i per anar acabant el programa, però jo la setmana que ve seré a Castelló d'Empúries, per tant, me'n vaig cap a l'Empordà. Alerta els vins també de l'Empordà. L'Empordà, molt bon. I un empordanès que té un vi potent. Què has de dir? Quatre paraules les has de dir, clar. Sí, unes declaracions. L'Empordà està explotant, vindran grans vins de l'Empordà. Atenció, atenció. Vindran. I estem anant. Molt bé. Jo soc d'Arbúcies, allà fem aigua. I de la bona, perdona, i de la bona. Però ets un bon avant del vi, eh? També explotarà l'aigua. Escolteu força glops. I demà, abans de les dies vespre, ens veiem. Salut per vosaltres. Vosaltres la setmana que ve, Castelló d'Empúries. I Empúria Brava, eh? Serem? I deixa'm recordar, perquè clar, aquest Castelló d'Empúries, Castelló d'Empúries. No, perquè... Escolta, i aquí Ernesto Alterio, que estrena el padre, el Romea. Clar, home, nen, que ara hi anem, fins dilluns, que vagi bé. Bon cap de setmana. Adéu.